Bé, doncs, bon dia a tothom, bon dia a totes i a tots i benvinguts a aquesta jornada RELIC 2022, aquest any dedicat a l'educació en el lleure i cohesió social en l'àmbit de la diversitat religiosa. És una jornada que fa anys que fem en col·laboració amb la Direcció General d'Afers Religiosos i sempre amb molt d'èxit. Sempre són unes 100 persones, tant quan ho fèiem presencialment com aquesta vegada que estem fent en línia. Sempre hi ha 100 persones o més. Em sembla que aquest any també supereu els 90, quasi 100 persones, insisteixo. La qual cosa ens anima doncs, a seguir-ho fent i a seguir col·laborant amb la Direcció General doncs, de cara no només a aquesta jornada, sinó a les altres activitats formatives que fem en col·laboració amb ells. I que us animo a que mireu a la nostra pàgina web i a la seva doncs, perquè us apunteu no només a aquesta jornada, sinó durant tot l'any doncs, aquestes activitats que fem. Des de l'escola, doncs, agrair-vos la vostra presència i donar la paraula al senyor Carles Armengol, que és el director general, com deia, de la Direcció General d'Afers Religiosos, el qual, a més, vull agrair doncs, la seva col·laboració i, sobretot, les facilitats donades per a l'organització d'aquesta jornada. Senyor Armengol, quan vostè vulgui. Bon dia, moltes gràcies. Gràcies a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per la col·laboració que sempre té amb Afers Religiosos per tirar endavant aquestes activitats, que crec que, com ja manifestàveu, són ben satisfactòries. I salutacions a tots els que participeu en aquesta jornada. Jo, permeteu-me, amb la brevetat que espereu de mi, perquè no sóc ponent de la jornada, però sí que voldria fer tres remarques breus sobre, mireu, sobre el context o sobre el marc en què es situa aquesta jornada, sobre el tema i sobre els ponents. Sobre el marc, evidentment, la jornada s'inscriu en les activitats de recerca que promou Afers Religiosos. Des de fa molts anys es promou un suport a activitats de recerca, modest però de manera continuat aquest suport, i a la recerca, no la recerca en general, sinó molt alineada amb els objectius d'aquesta direcció d'afers religiosos, que són que el ple exercici del dret de la llibertat religiosa i de consciència, que el pluralisme religiós tan present i fragmentat a la nostra societat sigui un factor de cohesió i de convivència i no el contrari, sempre des d'aquest respecte mutu a aquesta llibertat religiosa de consciència i des del diàleg. Per tant, dins d'aquestes activitats de recerca, per nosaltres té un paper molt important tot el que és difusió, perquè no és una recerca per la recerca i per tenir-la doncs, col·leccionada, sinó per mirar de transformar la realitat en línia aquests objectius que us plantejava. Per tant, és molt tan important és que es faci la recerca com que es pugui difondre i que pugui arribar als actors que els pot ser útil aquestes aportacions des de la recerca. Sobre el tema, molt breument també, parlarem d'educació en el lleure i cohesió social en l'àmbit de la diversitat o de la pluralitat religiosa. Ja he fet referència a la importància del dret a la llibertat religiosa en el marc de la cohesió social. Però parlarem d'educació en el lleure. Mireu, de fet, faig una referència externa, en l'àmbit de l'escola, jo crec que hi ha un consens bastant generalitzat que potser no... o sigui, un consens sobre la insatisfacció de com s'està resolent els aspectes o el tractament del fet religiós a l'escola. Per moltes qüestions que ara, com que no és el tema, no hi entraré. Hi ha aquest consens sobre la insatisfacció, però el que manca potser és consens de com canviar el marc o com canviar la manera de fer aquest tractament. Però, una mica en contrast a això, crec que l'educació en el lleure té una certa situació privilegiada per tractar aquestes qüestions i que tots en puguem aprendre, tota la societat i altres institucions puguin aprendre. Per què ho dic això? Primer perquè no té els constrenyiments legals que té l'escola i que possiblement són els que impossibiliten trobar de manera més o menys fàcil noves solucions o maneres d'afrontar aquestes qüestions.
D'altra banda, perquè en el lleure el dinamisme no és l'acció que està prescrita per un currículum, sinó la interacció humana del grup i del grup d'iguals. I, per tant, l'aspecte convivencial és el que prima. I en la mesura en què l'aspecte convivencial prima, apareixen aquestes qüestions doncs, de la diversitat de creences, de la diversitat de cultures, de marcs de referència diferents. I el fet de que la bona part de l'educació en el lleure tingui una base comunitària doncs, potent fa que el pluralisme religiós emergeixi amb tota normalitat i més potser que en el marc escolar, que ja dic que és un marc molt més institucionalitzat. Per tant, crec que la importància de tractar aquest tema no radica només en l'educació en el lleure, sinó en tot el que la societat podem aprendre del que fa l'educació en el lleure en aquest àmbit. I la tercera referència sobre els ponents. També telegràficament. Jo crec que les taules rodones, ja ho veureu quan es presentin i quan es vagin desenvolupant, són una bona exposició, un bon exponent del teixit social que es mou entorn a l'educació en el lleure i també el teixit social que mouen entitats de caràcter religiós. I en relació als ponents inicials, els que, si permeteu, m'hi adreçaré com a amics perquè ens coneixem de fa temps, tant amb en Joan Andreu Roig Escarpeta com amb el Miquel Àngel Esomba, doncs quan us els presentin també veureu que per la seva trajectòria professional i acadèmica són persones idònies per abordar aquesta qüestió. Però jo dels dos voldria destacar també que són bons col·laboradors de la Direcció General d'Afers Religiosos des de fa anys. En Joan Andreu és membre del Consell Assessor per a la Diversitat Religiosa, adscrit a la nostra direcció, i ha col·laborat també en diferents projectes sobre el fons filmogràfic, etc. És una persona, per tant, que apreciem molt professionalment i personalment. Miquel Àngel Esomba, igualment, també ha col·laborat en diferents projectes. Ara mateix estarà aquí en qualitat d'investigador principal d'un dels projectes de recerca que ha rebut el suport de la Direcció General d'Afers Religiosos. I encara permeteu sobre ells dos, sobre aquests dos ponents, reivindicar una mica o posar en valor la seva dedicació a temàtiques que a vegades el món acadèmic ha tingut com una mica marginals. No? El fet religiós, perquè hi havia aquella profecia de que deixaria de tenir en el món modern i postmodern, desapareixeria el fet religiós com a tal o no tindria cap significació social, una hipòtesi totalment errònia, o l'educació en el lleure, que sempre és mirada o una mica menys tinguda per davant la potència del que és l'estructura escolar i el món educatiu formal. No? Això de l'educació no formal doncs, queda una mica en segon ordre. Per tant, jo crec que dos brillants trajectòries acadèmiques des d'àmbits, ja dic, una mica marginals a vegades en aquest món, cal reivindicar-les i posar-les en valor perquè ens ajuden evidentment, en el món de l'àmbit dels afers. I res, ja gairebé permeteu una broma final, ara que he fet aquest elogi dels ponents, i els he tractat d'amics, no penseu que hi ha cap nepotisme. Jo encara no fa les tres setmanes que sóc director de Fer Religiosos, el programa i els ponents estaven triats molt, molt abans. Jo l'únic que he pogut constatar o alegrar-me de que hagi estat així i que aquesta sigui l'estructura tant dels ponents com de les taules rodones, que trobo encertadíssima. Per tant, el que faig és felicitar la Rosa Maria López, que és la persona responsable de l'àmbit de recerca i de formació de la Direcció General, doncs perquè ella ha estat una mica l'ànima de tot això i la responsable del programa. Però l'avalo perfectament i amb entusiasme aquest programa i ja desitjo doncs, que sigui molt profitós per a tots i que això n'aprenguem els que estem molt ficats en l'àmbit, però que també en sapiguem treure conseqüències pel conjunt de la societat. Doncs, disculpeu si m'ha allargat una mica i gràcies, endavant, molt bona jornada per tots.
Doncs, moltes gràcies, director. Ara el que farem serà passar ja a l'explicació pràctica de tota la jornada. Com ja ha avançat el director, hi ha una part més acadèmica i de coneixement, que serà el primer bloc, amb una ponència i una presentació de resultats d'un projecte de recerca, que us explicarem a continuació. I després, com sempre ens agrada amb aquesta modalitat de jornada rèlic, amb l'interès que tenim d'una recerca aplicada, la segona part serà quan donarem pas a dues taules rodones. Són taules més aviat de presentació d'experiències, una primera des del món de les entitats del lleure i una segona des del món de les entitats religioses. Aspectes pràctics de la jornada que m'agrada introduir al principi. Aquesta jornada s'està gravant, per tant, després es disposarà dels vídeos per les persones que no hagin pogut assistir i també comptareu amb tota la documentació que es faci servir durant les presentacions. També disposeu d'un espai a través de preguntes i respostes i, si no, a través del xat per fer-nos arribar els vostres comentaris o suggeriments o consultes o preguntes que us sorgeixin durant el desenvolupament de la jornada. I, per altra banda, agrair a totes les persones que hi participaran i també a les persones que us heu apuntat el vostre interès en aquesta temàtica. Amb aquesta ja realitzem la novena edició de la Jornada Rèlic, amb la voluntat de posar en contacte des del món del coneixement i la divulgació, des del món de l'acadèmia amb el món de l'aplicació amb el teixit associatiu, tant d'entitats com d'entitats religioses, com és el cas d'avui. I res més, sí que us aviso que hi haurà una petita pausa durant la jornada, ho dic també a nivell organitzatiu, que es produirà a 11:45 i fins a les 11. Aquesta pausa serà a l'intermig entre el primer bloc més de l'acadèmia amb la segona part de les taules d'experiències. I sense més dilació, començaríem ara mateix la jornada amb la ponència que porta de títol Espiritualitat i lleure educatiu, un mapa de la qüestió. Aquesta ponència ens la impartirà el doctor Joan Andreu Rocha Escarpeta, que és degà de la Facultat d'Educació Social i Treball Social de la Pere Tarrés, de la Universitat Ramon Llull. És investigador i membre del Consell de Direcció de la Càtedra de Lleure Educatiu i Acció Sociocultural de la Universitat Ramon Llull i també membre del Consell Assessor per la Diversitat Religiosa de la Generalitat de Catalunya. Doncs, quan vulgui, senyor Rocha, endavant. Moltes gràcies, Rosa Maria. Moltes gràcies també al senyor Xavier Torreguitart i al senyor Carles Armengol per aquesta invitació per poder compartir amb vosaltres una temàtica que, tal com assenyalava el director general d'Afers Religiosos, és en part marginal, malauradament no és un camp que s'hagi desenvolupat massa en l'àmbit dels estudis universitaris al nostre territori, però que no per això deixa de ser important i apassionant. També voldria saludar els representants de les diverses organitzacions del lleure educatiu que ens acompanyen i que després sentirem a les taules rodones, alguns dels quals conec, i també a tots els participants que us interesso per aquesta temàtica. Els organitzadors em demanaven, quan parlaven de la jornada, de parlar-vos de l'espiritualitat i el lleure educatiu, amb el títol Espiritualitat i lleure educatiu, un mapa de la qüestió. Jo, en aquest sentit, el que voldria oferir-vos, després tindreu a disposició el text amb el resum del contingut perquè us resulti més fàcil identificar els noms i els diversos paradigmes que us proposaré, però jo, com que vinc de l'àmbit, sobretot, de la fenomenologia, us voldria oferir això mateix, com una mena d'aproximació fenomenològica a la relació entre espiritualitat i lleure educatiu. És a dir, un punt de partença per poder comprendre la seva riquesa i complexitat, una
riquesa i complexitat que no sempre està present quan parlem d'aquesta temàtica, el vincle entre lleure educatiu i espiritualitat. I per això intentaré oferir-vos aquest mapa de l'espiritualitat al lleure educatiu des del punt de vista dels estudis més sistemàtics sobre la temàtica. És un tema que potser per als paradigmes que us comentaré pot semblar molt elevada, però en realitat no és complexa, és comprensible i explicable, no? El punt de partença de la meva aportació és que des dels orígens formals del lleure educatiu, que segons els especialistes es va donar a Nord-Amèrica vers els anys 20, el 1920, la realitat entre espiritualitat i lleure educatiu ha viscut una gran transformació, com ha estat la transformació que ha viscut la societat en relació a la manera com s'entén la persona humana i el significat de l'espiritualitat. Tot i que la jornada que comencem ara se centra principalment en el diàleg interreligiós, que el doctor Esomba després aprofundirà amb la seva ponència, aborda també la dimensió espiritual i religiosa en l'àmbit de l'educació i el lleure educatiu en el context de la diversitat religiosa i de creences mateix, no? I per això, parlant amb els organitzadors al seu moment, pensava que era important poder començar amb aquesta visió més ampla del vincle entre espiritualitat i lleure educatiu. La presentació que us ofereixo consta de quatre breus parts. La primera és un intent de sistematització dels paradigmes del lleure educatiu, és a dir, la manera com s'entén el lleure educatiu i les diverses tendències que trobem en aquest camp. Una segona part intentarà aproximar-nos a la comprensió de l'espiritualitat i les seves implicacions per al lleure educatiu. Després us oferiré una proposta dels paradigmes principals del binomi lleure educatiu i espiritualitat, que són bàsicament tres, i conclouré, donat que és un tema obert, avui no arribem a cap conclusió definitiva, sinó que és part d'un recorregut necessari per aprofundir sobre el tema d'espiritualitat i lleure educatiu, doncs us oferiré algunes reflexions finals que espero us serveixin també per anar més a fons en aquesta temàtica. Per tant, el que intento oferir-vos no és una conclusió, una temàtica molt complexa, sinó un mapa de les tendències que conformen aquesta relació entre espiritualitat i lleure educatiu que confio ens ajudaran a poder aprofundir més sobre com les entitats, les organitzacions que es dediquen al lleure educatiu poden comprendre millor i desenvolupar millor aquesta dimensió espiritual i interreligiosa dintre de les seves activitats i de la seva pròpia identitat. I començo llavors amb el primer punt, que és un intent de síntesi dels paradigmes del lleure educatiu. És un intent de poder ubicar com s'entén el lleure educatiu de formes diferents. Aquesta iniciativa és part dels estudis que portat a terme a la càtedra de lleure educatiu de la Facultat Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull. L'objectiu és, la qüestió és la següent. Quan parlem de lleure educatiu, és obvi que ens centrem en els aspectes més vinculats al nostre territori, però creiem que és molt important el poder arribar a comprendre com la manera com es concep el lleure educatiu a nivell mundial té connotacions molt diferents, no? I llavors, des de la nostra facultat, hem fet un esforç de sistematització d'aquestes aproximacions, per això li diem paradigmes, no? En dir paradigma no volem dir que cada paradigma sigui únic i excloent, sinó que més aviat marca una sèrie d'accents, de característiques de la manera com s'entén el lleure educatiu. I el primer d'aquests paradigmes, que potser és el que ens interessa menys en el context d'aquesta jornada, és el que s'anomena el model d'optimització del lleure, que se centra sobretot com el lleure educatiu ha d'optimitzar la qualitat del benestar dels individus i es basa
en un model més de tipus cognitivista, que diem els acadèmics. El que defensa és el principi que els individus subsisteixen més enllà del seu context social, és a dir, no són només éssers purament socials, i per tant els beneficis del lleure estan vinculats a les capacitats dels individus de desenvolupar les habilitats per fer del lleure un espai de creixement personal, de benestar personal, sense que la seva dimensió social tingui un valor destacat, no? Però és com el principi bàsic del lleure educatiu, no? El lleure ens permet créixer com a persones i llavors de quina manera el podem fer d'una millor, no? Està més centrada en les formes del lleure que en el per què i el com del lleure mateix, no? Un segon paradigma, aquest sí que ens interessa més, és el que es diu el model de l'herència cultural. És a dir, és una aproximació al lleure, una comprensió del lleure educatiu des d'una perspectiva que inclou les cultures en les quals es desenvolupa el lleure i també els autors que s'han anat constituint com a referents de l'àmbit del lleure educatiu, com alguns de vosaltres els coneixereu, com Huizinga o Pieper, que són autors que han desenvolupat obres que actualment es consideren com a referents per la comprensió del lleure educatiu. Però aquest model d'herència cultural no només accentua aquests autors, sinó també, i això és potser el que més ens interessa, la importància del que són els clàssics, les obres de referència i els referents culturals de les diferents cultures del món. Per tant, diuen el lleure no és, el lleure educatiu no és una realitat desencarnada, sinó que es troba vinculada a les societats concretes en les quals es desenvolupa. Per exemple, el lleure educatiu que es porta a terme al Japó actualment, com podreu imaginar-vos, té molts aspectes que estan vinculats, sense voler-ho i sense un caràcter confessional, per exemple, al xintoisme, al taoisme o al budisme. Moltes vegades ni es mencionen aquestes tradicions religioses, però es troben a l'arrel de les formes com es porta a terme el lleure en aquests contextos, no? I per això la importància d'aquest model d'herència cultural. Això també ho trobem en moltes entitats de lleure que tenen una entitat cultural molt característica, com veurem més endavant en el cas de les entitats de lleure confessional. No, no vol dir que aquesta tendència oblidi la dimensió social, però perquè moltes cultures parteixen precisament d'una visió col·lectivista de la societat i no individualista. Però el tema de la cohesió social no és particularment el seu interès, sinó potser una conseqüència de la seva identitat, no? Un tercer model que podem afegir a aquest petit mapa que us intento oferir és el que s'anomena el model humanístic de comprensió del lleure educatiu, que està molt vinculat al de l'herència cultural, però se centra sobretot en el lleure com una eina necessària per aconseguir el desenvolupament del potencial humà en plenitud. Insisteix sobretot que les interaccions personals en el camp del lleure són l'espai necessari perquè cada individu reconegui la seva responsabilitat social i personal en el context d'una societat que, com avui dia, tendeix a anar canviant i també tendeix a accentuar una dimensió potser més hedonista de la persona humana més que una dimensió social, no? Aquest model humanístic ha tingut un gran èxit, sobretot a l'estat espanyol i altres països, però s'ha anat barrejant amb alguns dels altres paradigmes que estem comentant ara, no? I després, un quart model i últim model de lleure educatiu, que és el que anomenem el model de justícia social,
que s'apropa molt al model humanístic, que us explicava ara, però té una orientació social molt més explícita. És a dir, se centra en voler crear una societat més justa i igualitària a partir de l'adquisició de les habilitats per comprendre millor l'entorn social i per poder-lo transformar, no? En aquest sentit, i no per marejar-vos en noms, però potser la figura del Chris Roget de la City University de Londres ha sigut potser una de les persones que l'ha promogut més. I estic segur que moltes d'aquells de vosaltres que heu aprofundit des del punt de vista de la producció acadèmica sobre el lleure educatiu, doncs moltes de les obres que s'han anat desenvolupat en aquesta línia estan influenciades pel pensament de Roget i la seva escola, no? Llavors, si ve aquests models d'optimització del lleure, de l'herència cultural, el model humanístic i el model de justícia social, no tenen un caràcter absolut, insisteixo, que són paradigmes que resulten útils de cara a reconèixer les dinàmiques que són inherents a certes formes de comprendre el lleure educatiu i les maneres de comprendre l'espiritualitat en l'àmbit de l'exercici del lleure educatiu en concret. I això ens porta a passar a la segona part de la presentació, que intenta ser una aproximació a la comprensió de l'espiritualitat en general i les seves implicacions per al lleure educatiu. El plantejament d'aquests models ens permet ara aprofundir sobre aquesta dimensió del lleure educatiu, la dimensió de l'espiritualitat vinculada al lleure educatiu. I voldria partir d'una... o evidenciant un punt que considero que és clau, que és la distinció entre espiritualitat i religió, que és un tema del qual es debat molt, però penso que aquí convé posar-ho sobre la taula, no? Sense l'ànim de fer una definició definitiva, no? Però sí que crec que tots som conscients que la societat actual es distingeix entre la religió com a conjunt de creences vinculades a institucions històriques que proveeixen el context i el sentit d'una sèrie de pràctiques relacionades a la manera com una religió concreta considera que s'ha de viure d'acord amb una doctrina teològica, uns rituals, una moral específica, etcètera, etcètera, no? L'espiritualitat, pel seu costat, fa referència sobretot o una dimensió específica de la condició humana, que juntament amb les dimensions que podem anomenar biològica o psicològica o social de l'ésser humà, constitueix una de les dimensions vitals de la condició humana que cerca, que malda per trobar un sentit a la seva existència de cara a sortir una plenitud i un equilibri que ajuden a cada subjecte a ser un actor en la consolidació d'una societat més justa i socialment compromesa. És a dir, si bé podem dir que l'espiritualitat forma part de la religiositat, hem de tenir present que no s'esgota amb la religiositat mateixa. Per això l'espiritualitat troba un complement idoni amb les institucions religioses, però no s'esgota amb la religió mateixa. Com demostra l'evolució mateixa, la comprensió de l'espiritualitat en el món contemporani, aquesta, l'espiritualitat, pot arrelar també en aspectes no religiosos o no necessàriament transcendents de l'existència, com ara, per exemple, l'exemple més clar crec que és la naturalesa, no? L'entorn natural, o també l'estètica, o la interacció amb altres individus a favor de la justícia, etcètera, etcètera. És el que actualment s'anomenen les espiritualitats laiques, no? És a dir, el recorregut del desenvolupament de la comprensió que tenim de l'espiritualitat ve d'aquesta espiritualitat vinculada a les tradicions religioses específiques i ha anat evolucionant per... concebre's com una de les dimensions de la condició humana que s'ha de desenvolupar a part de la seva evolució, diguem-ne,
biològica o social o psicològica, aquesta dimensió espiritual doncs, ha anat adquirint aquesta importància, sobretot al llarg de l'últim segle. No? I partint d'aquest principi base, que espero que s'hagi pogut entendre una mica, insisteixo, no intento fer una definició última i tancada, sinó que és simplement una contextualització de la reflexió que volem fer aquí. Quan parlem d'espiritualitat i lleure educatiu, crec que és important també aprofundir sobre tres punts que afecten la manera com entenem l'objecte de la nostra presentació. No? Un aspecte és que l'espiritualitat és per ell mateix un concepte abstracte. O sigui, hem de tenir present que el seu desenvolupament com a concepte ha tingut lloc dintre de l'àmbit cristià. I si mirem les arrels de les grans tradicions religioses, no necessàriament hi trobem un terme que faci referència a l'espiritualitat com a tal, però l'apropament transcultural, és a dir, a les diverses tradicions religioses a partir de la seva semblança, sí que ens diuen que s'apunta a definir una dimensió no material de la persona humana que se centra en una recerca de sentit, sigui transcendent o no, i en l'assumpció de la promoció d'uns valors que defineixen una forma d'actuar coherents envers els altres membres de la societat, en coherència amb els valors que es consideren essencials de cara a assolir un desenvolupament humà més ple. Això què significa? Que l'espiritualitat es mou a partir bàsicament de dos eixos. No? Un eix que podem anomenar vertical, que apunta a una forma determinada de com hauria de ser l'individu ideal que desenvolupa tot el seu potencial, i un eix més horitzontal que posa l'accent en els valors que fan possible aquest creixement en relació als altres individus de la societat de cara a la construcció d'una societat més centrada en l'alteritat i no pas en l'hedonisme o l'individualisme. En el camp del lleure educatiu, aquest pressupòsit és molt evident, com segurament molts de vosaltres ja heu pensat. No? Les activitats orientades al desenvolupament de la dimensió espiritual dels individus en el camp del lleure no s'orienten simplement al treball interior i de coneixement d'un mateix, com que és important, però no només això, sinó que també s'orienten vers l'establiment de lligams amb els altres i vers l'assoliment de competències socials que reconeixen l'alteritat, el valor de l'altre, i com a punt de partença de la pròpia identitat. No? Un segon aspecte que convé tenir present en la nostra reflexió és que l'encarnació dels valors espirituals, així com el concepte d'espiritualitat pot semblar abstracte, l'encarnació dels valors espirituals no és abstracte. Es fonamenta en una manera específica d'entendre el món, el que anomenem una cosmovisió, que està vinculada a l'herència cultural de cada societat, la seva simbologia, la seva organització al llarg de la història. Per exemple, bona part de les societats europees, l'arrel espiritual, com sabem, és de caire judeu-cristiana. Això implica determinades maneres d'entendre els individus, la seva relació mútua, l'organització social. No? I tot i que aquests valors es puguin anar esvaint, la seva petjada continua evident a les nostres societats. La dimensió concreta dels valors espirituals dins de les societats, per exemple, implica un arrelament de les pràctiques espirituals dins, per exemple, una tradició religiosa específica, com podria ser, per exemple, el cristianisme. No? En el camp del lleure educatiu, aquest pressupòsit es fa encara més evident amb les iniciatives de lleure educatiu arrelades en la història del nostre país, que són iniciatives sovint vinculades a l'àmbit cristià i molt sovint a les iniciatives eclesiàstiques, no? De l'Església Catòlica. Tot i que aquestes iniciatives han viscut una evolució,
com veurem a les taules rodones, les seves arrels específiques continuen sent una inspiració de cara a orientar el creixement espiritual dels seus beneficiaris, és a dir, les persones que són d'objecte d'aquesta acció vinculada al lleure educatiu. No? I un tercer punt també relacionat al tema de l'espiritualitat és el tema de la comprensió contemporània de l'espiritualitat, que hem de reconèixer, acceptar, que és fruit d'una evolució. És a dir, el concepte espiritual ha viscut un desenvolupament notable, sobretot a partir de l'últim segle. No? Fa uns segles, per exemple, l'espiritualitat es comprenia dins del context d'una tradició religiosa específica dins de societats monoculturals, perquè la gran majoria de les societats estaven vinculades a una cultura. No teníem la diversitat cultural que es fa present a la majoria de les societats contemporànies. No? I en una mica més d'un segle, la comprensió de la dimensió espiritual de l'ésser humà ha sofert una evolució influenciada sobretot per la crisi d'identitat generades per la Guerra Civil Americana, per exemple, les dues guerres mundials, la Primera i la Segona Guerra Mundial, i les transformacions socials a partir dels anys 60, que, com sabeu, van ser d'una gran importància, la qual cosa van portar a replantejar noves formes o formes més holístiques de comprendre el que feia uns segles s'anomenava espiritualitat. No? I això ha generat el desenvolupament del que anomenem espiritualitats alternatives i ha donat peu també a sensibilitats espirituals multiculturals que es relacionen amb la transformació de les societats monoculturals en societats multiculturals. I l'evolució d'una comprensió transcendent de l'espiritualitat a una comprensió potser més immanent de l'espiritualitat. No? Un exemple d'això, per exemple, és la influència que tenen les tradicions espirituals d'Orient a Occident. Potser fa uns 80 anys, aquesta influència dels nostres avis o així no tenia cap evidència, però durant els últims 50-40 anys, de mica en mica, el coneixement d'aquestes tradicions per mitjà de autoritats o figures, gurus, digueu-li com vulgueu, d'Orient que han vingut cap aquí, o també la possibilitat que tenim de viatjar, de conèixer aquestes tradicions culturals i espirituals, doncs s'ha fet que aquesta influència, per exemple, amb la meditació o altres pràctiques, doncs es vagi també fent present en el nostre context i es vinculi fins i tot a experiències espirituals que originalment no estan arrelades en les espiritualitats orientals. No? En el camp del lleure educatiu, un exemple de l'evolució de l'espiritualitat a la que em refereixo la trobem també amb la relació de l'ésser humà amb l'entorn natural, perquè la naturalesa, l'entorn natural, s'ha anat convertint en una mena en un espai on les diverses formes d'espiritualitat es van desenvolupant donant peu a una consciència mediambiental, a una contemplació dels entorns naturals, on l'entorn natural es converteix en un mitjà per poder que contribueix al desenvolupament de la dimensió espiritual de les persones i també a l'assoliment d'una responsabilitat pel que fa al medi ambient, no? A tenir cura de la naturalesa. Això no és només fruit d'una moda, sinó també el fruit de la transformació de la manera com entenem l'experiència espiritual en el lleure, que s'allarga només vers l'alteritat, sinó també s'amplia cap al valor o la cura de l'entorn natural. No? Aquestes consideracions ens porten ja a l'últim punt de la meva presentació, que se centra sobretot en el que proposo com a
principals paradigmes del binomi lleure, educatiu i espiritualitat. O sigui, fins ara hem intentat sistematitzar els diversos paradigmes del lleure educatiu, com us deia, l'optimització del lleure, l'herència cultural, la tendència humanista, la tendència a justícia social, i també ens hem aproximat a la comprensió de l'espiritualitat vinculada a la praxis del lleure educatiu a partir de tres pressupòsits que jo us proposava, com la dimensió abstracta del concepte d'espiritualitat, l'encarnació dels valors espirituals i l'evolució contemporània de la comprensió de l'espiritualitat. Però, clar, la pregunta que sorgeix arran d'aquest mapa, no? d'aquesta contextualització, és com afecta tot això a la dimensió espiritual dins del lleure educatiu, dins de la praxis del lleure educatiu. I la resposta a aquesta pregunta es troba en aquesta proposta com de mapa de les diverses maneres com l'espiritualitat s'integra dins del lleure educatiu. I aquesta proposta, d'una forma molt simplificada, crec que la podem resumir en tres tendències principals que no són, insisteixo, de cap manera excloent. De vegades es barregen entre elles. Molts dels que esteu implicats en la en temes d'espiritualitat i lleure educatiu amb organitzacions diverses que ens acompanyeu aquí a la jornada, doncs, segurament pensareu, ah, sí, jo identifico aquests aspectes, però també aquests altres d'una altra tendència. És perfectament natural. El que intentem fer aquí és intentar sintetitzar, no?, quines són aquestes tendències per poder després aprofundir o reconèixer millor quines són les característiques i els fonaments de la manera com entenem l'espiritualitat dintre del lleure educatiu. No? I la primera d'aquestes tendències seria el que jo anomeno l'espiritualitat confessional i lleure educatiu, que està vinculat als paradigmes d'herència cultural i humanístic que comentàvem al començament, que és una tendència de vinculació de l'espiritualitat al lleure educatiu que troba les seves arrels sobretot a les institucions confessionals que coneixen, que tenen una arrel identitària que es relaciona amb una tradició religiosa específica, com comentàvem abans, i cerquen de promoure els valors derivats d'aquesta identitat dins les activitats de lleure que realitzen. No? Al nostre territori en trobem moltes, algunes de les quals formen part, com deia, de les taules rodones que tindrem al final de la jornada. No? Moltes d'aquestes institucions viuen una tensió positiva entre la especificitat dels valors confessionals que professen i el desenvolupament dintre d'una societat cada cop més plural i multicultural. I molt sovint les iniciatives del lleure inclouen el desenvolupament d'iniciatives interreligioses, per exemple, interculturals, orientades a generar recursos per comprendre la diversitat i valorar-la com a un avantatge per a la societat, no? Aquesta tendència també porta a l'aprofundiment de pràctiques espirituals pròpies d'una tradició religiosa, com poden ser les celebracions religioses, l'aprofundiment dels propis valors confessionals o el discerniment dels reptes que el món contemporani planteja als diversos grups religiosos en el seu conjunt. No? L'aprofundiment d'aquestes línies d'espiritualitat que anomenem aquí confessional i vinculades al lleure, per exemple, a moltes institucions d'inspiració cristiana han portat al desenvolupament de programes de lleure basats en la difusió dels valors propis de les institucions mateixes. Per exemple, no fa gaire mirava algunes de les iniciatives dels documents que s'han generat, per exemple, en l'àmbit de les iniciatives de lleure dels jesuïtes o dels salesians, no? d'algunes congregacions religioses, doncs, que han donat peu a aquest vincle entre l'espiritualitat, la confessionalitat i el lleure educatiu. No? Però una altra tendència dintre d'aquest vincle espiritualitat i lleure educatiu és la que anomenem benestar espiritual i lleure educatiu. No? Està més vinculada al model humanístic de lleure educatiu que hem explicat al començament i parteix de la necessitat de definir una praxis fonamentada en l'ètica de l'oci
i accentua el treball del benestar espiritual personal mitjançant les activitats d'oci, que sovint es vinculen al context natural, per exemple, al medi ambient, com a espais privilegiats per desenvolupar el benestar espiritual personal i comunitari. Actualment, com assenyalava abans, aquesta tendència ha cobrat, ha adquirit molta força, sobretot en l'àmbit nord-americà, em refereixo a Estats Units i Canadà, on les iniciatives d'aquest tipus han arrelat de forma molt, molt, molt significativa. I això es veu sobretot amb la literatura acadèmica que genera en aquest sentit. Jo diria, si us serveix com a orientació, després amb el material trobareu les referències, però potser una de les figures més rellevants en aquest camp i que, a més, potser s'ha constituït com una mena de guru, si voleu, del tema de lleure i espiritualitat, és el professor Paul Hinchman de la Universitat d'Ottawa, al Canadà, que amb les seves publicacions ha fornit aquesta tendència d'una fonamentació teòrica i pràctica molt, molt sòlida. És molt interessant perquè el mateix Hinchman, mostra amb les seves publicacions, ja porta molts anys treballant el tema, una evolució d'ell mateix, no? D'un apropament potser més confessional. Ell és, treballa amb institucions i personalment està vinculat més a l'àmbit cristià, però que ha anat fent aquest pas cap a un interès per com el lleure educatiu pot aportar, diguem-ne, elements de cara al benestar espiritual de les persones, un benestar espiritual entès en sentit general, no? I una tercera tendència, segur que n'hi ha moltes més, però que de cara al temps del que disposo voldria subratllar, és el desenvolupament humà i la cohesió social vinculades al lleure educatiu. És a dir, és quan es vincula l'espiritualitat al lleure educatiu que curiosament, s'ha desenvolupat molt, sobretot, en l'àmbit europeu i en l'àmbit d'Amèrica Amèrica Llatina. El cas d'Amèrica Llatina és molt interessant en aquest sentit perquè, pel que fa al lleure educatiu, originalment estava més vinculat al recreacionisme anglosaxó, és a dir, més en el desenvolupament personal dels individus. I en aquest sentit, ha fet una evolució a Amèrica Llatina, sobretot pel que fa als... A la dimensió social, no? Del lleure. Aquesta tendència de desenvolupament humà i cohesió social en el lleure educatiu vinculat a l'espiritualitat posa l'accent sobretot en les pràctiques que promouen una espiritualitat arrelada no només en el benestar espiritual dels individus, sinó també en les praxis de cohesió social que afavoreixen un esperit ecumènic, interreligiós, afavoreixen un coneixement de les diferents tradicions religioses i el reconeixement dels valors espirituals i materials que aporten els individus que en formen part, no? Els autors representants d'aquesta tendència són molts, moltíssims, sobretot, com us deia, a Europa i alguns països d'Amèrica Llatina, però molts d'aquests autors que reflexionen sobre aquest tema provenen sobretot de l'àmbit de l'educació social, el treball social, la sociologia, i posen l'accent en com l'espiritualitat és una part integral de la condició humana i està cridada a contribuir a la cohesió social de les societats multiculturals. És a dir, que l'espiritualitat no és condiments que posem al lleure educatiu, sinó que constitueix una part integral del lleure educatiu. Precisament en l'àmbit de l'estat espanyol
hi ha una figura, el doctor Imanol Zubero, de la Universitat del País Basc, que ha treballat molt en aquesta línia. I, si m'ho permeteu, també la facultat que represento, la Facultat d'Educació Social i Treball Social per a Tarrés, de la Universitat Ramon Llull, a la càtedra de Lleure Educatiu que promou, treballem també en aquesta mateixa línia. Per tant, aquest mapa de les diverses maneres com l'espiritualitat s'integra dins del lleure educatiu no és, com deia, excloent. Les entitats del lleure a la praxis barregen les tres perspectives sense problema, perquè el seu objectiu és oferir eines de desenvolupament de la dimensió espiritual mitjançant el lleure educatiu, no formar part d'una tendència específica. Però sí que crec que el poder reconèixer quina d'aquestes tendències té un valor més significatiu dins de cada organització pot facilitar també l'aprofundiment, per un costat, de la millora de les pràctiques de lleure vinculades a l'espiritualitat i, per un altre costat, la consolidació de la pròpia identitat a partir de les tendències, el pensament, els autors que proveeixen la seva fonamentació teòrica i pràctica. I dit això, finalitzo amb tres consideracions a manera de conclusió. La primera és la comprensió de la relació entre el lleure educatiu amb l'espiritualitat és un cap en construcció. És a dir, falta molt d'aprofundiment en aquest camp. El director general, el Carles, assenyalava al començament la marginalitat, de vegades, dels estudis en aquest sentit, i en aquest sentit encara falta molt a recórrer, i això requereix una contínua actualització degut a la transformació habitual vinculada a la dimensió espiritual de la persona humana. És a dir, les persones estem criades a créixer espiritualment i, per tant, això significa una contínua transformació de la qual hem d'estar atents, no? Una altra consideració és sobre el tema de l'aprofundiment sobre les tendències del lleure educatiu en relació a l'espiritualitat i la necessitat que tenim, i aquí sí que aprofito per fer una crida a les institucions que esteu participant en aquesta iniciativa de cara a ajudar-nos, a ajudar a l'àmbit acadèmic a que puguem fer, diguem, aprofundir sobre aquesta realitat a partir d'estudis que aprofundeixin sobre la temàtica i sobretot que es fonamentin en les evidències d'aquesta praxis, d'aquest vincle espiritualitat lleure educatiu del qual estem parlant. Crec que la presentació del doctor Somba, que a continuació és un exemple d'aquest treball que encara requereix aprofundiment, no? I una tercera i última consideració és que l'espiritualitat no és només una derivació de la identitat de cada entitat de lleure, ni és, com us deia abans, un condiment que s'afegeix a l'activitat de lleure educatiu, sinó que ens hem de convèncer o hem d'arribar a poder estar convençuts que és una dimensió més pròpia de la condició humana, junt amb la seva dimensió biològica, psicològica i social. I per això permet no només el desenvolupament del benestar personal, sinó també el desenvolupament de la nostra dimensió religiosa, interreligiosa, econòmica, ecumènica, espiritual, tan necessaris per a l'assoliment d'una societat més inclusiva. Per tant, mentre més puguem aprofundir sobre aquesta dimensió, més possibilitats tindrem de poder créixer en la comprensió d'aquesta àrea tan important i sovint oblidada del lleure educatiu. I amb això acabo. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, doctor Joan Andreu Rocha, per la seva intervenció. Ens ha fet una visió panoràmica de quina és la realitat de l'espiritualitat i el lleure educatiu. Ens ha parlat de 5 models d'aproximació. Després ha debatut també, no?, sobre les paraules espiritualitat, religió, lleure i com després, davant de tota aquesta situació, proposa intuir 3
tipologies, tres paradigmes d'enfocament, no excloents, això és interessant, però que sí que ens interessaria identificar quina d'aquestes tres és la que té més pes en les diferents institucions i experiències del nostre país. I després ha tancat amb tres consideracions. Aquesta és una temàtica en construcció, clarament. L'aposta de la Direcció General per aprofundir-hi és aquesta línia que vam impulsar. I que aquestes tendències necessiten fer xarxa, amb aquesta voluntat també, no? Des de la jornada Rally, que ens interessa posar en comú, no? I en contacte les diferents dimensions, l'acadèmica, amb la pràctica, la de les entitats, i que no és un condiment, no? Aquesta dimensió espiritual no és un condiment de la resta de dimensions, sinó que afecta de forma transversal i, per tant, és important tenir-la en compte per anar creixent i afavorint la cohesió social. Després donarem pas a possibles preguntes, però ara el que donaré pas ja és al doctor Miquel Àngel Esomba perquè pugui fer la presentació del projecte de recerca, un projecte de recerca amb ajut RELIC, que porta per títol Diàleg interreligiós i educació en el lleure, formar per una ciutadania crítica. El doctor Miquel Àngel Esomba és professor del Departament de Pedagogia Aplicada de la Universitat Autònoma i director de l'equip de recerca de diversitat i inclusió en societats complexes. Doncs, quan vulguis, Miquel Àngel Esomba, ja pots començar, sisplau. Moltes gràcies. Molt bon dia a totes i a tots. Una salutació molt cordial al director general, a tot el seu equip, al doctor Rocha i a totes les persones que formen part de l'equip de contingut, les taules rodones que ens precediran després, que ens seguiran després per parlar d'aquesta temàtica, no? De la relació entre l'educació en el lleure, l'espiritualitat, la religió, les creences. Vull començar precisament allà on el doctor Rocha ho ha deixat, i és que precisament el que ara farem serà presentar una recerca que el que procura és omplir aquest buit que ell mateix identificava a casa nostra. Jo diria no només sobre educació en el lleure i la relació amb l'espiritualitat, sinó sobre educació en el lleure en general. És a dir, tota la recerca a casa nostra vinculada en aquesta dimensió educativa és un element que continua sent un repte que tenim com a país i que certament determinades iniciatives com la de la Fundació, la de la facultat del doctor Rocha en relació en aquesta càtedra sobre oci educatiu i acció sociocultural o les línies de treball que des de la Universitat Autònoma estem desenvolupant en aquest sentit, procuren omplir aquest buit i procuren sobretot fer-ho des de la veu de les principals persones protagonistes. Per tant, el meu objectiu ara en aquests moments serà aportar la veu de les centenars de monitores i caps i monitors que han participat en la nostra investigació, que han volgut dedicar un temps a compartir les seves reflexions en relació a aquesta temàtica i que certament resulten d'allò més interessant per a poder veure de quina forma orientar les polítiques públiques i els marcs de formació que en l'educació en el lleure avui dia podem identificar com a necessaris. Em permetreu que comparteixi algunes diapositives que em sembla que seran útils i ens ajudaran a poder contextualitzar alguns dels continguts que tinc amb molt de gust tinc ganes de traslladar. El nostre estudi s'identifica des de la perspectiva del diàleg interreligiós i l'educació en el lliure. Per tant, no és estrictament només sobre espiritualitat, religió o creences, sinó que intenta anar gairebé una mica més enllà, situar-se en l'escenari complex i ric del diàleg interreligiós com una possibilitat, com una expressió de la diversitat que permet, precisament, com diu el subtítol, construir ciutadania crítica. Perquè, precisament, som partidàries i entenem que aquest diàleg interreligiós, interconviccional, és el que permet i garanteix que les persones puguem construir marcs, escenaris
convivència, de cohesió, i que, per tant, diguem-ne, la identitat espiritual, religiosa o de creences de les persones no representi un obstacle o una barrera per la convivència, sinó que més aviat esdevinguin ponts per la construcció de la cohesió desitjada. Atès que no sé ben bé si totes les persones que en aquests moments participeu en la jornada RELIC teniu informació de com s'ha desenvolupat la nostra investigació, em permetré breument identificar, assenyalar, quins són els aspectes claus que ens han tingut treballant més d'un any i que formen part del que seria l'estructura, la columna vertebral de la nostra recerca. La nostra recerca s'ha dissenyat a partir de tres grans fases. En primer lloc, sobretot, teníem molt d'interès en esbrinar què és el que passa. Entenem que el primer que hem d'anar és recollir evidències de la realitat social que ens interessa compartir i fer participar les persones protagonistes d'aquesta realitat i, per tant, van dedicar esforços importants en aquesta dimensió, en aquesta fase descriptiva. Una segona fase va consistir en, un cop vist quin és l'escenari i què és el que passa, preguntar-nos per què passa, per tant, avançar d'una fase descriptiva a una fase més explicativa d'aquelles dades o informacions que hàgim pogut tenir. I tot això amb un sentit clarament aplicat, amb un sentit transformatiu, transformador de la realitat social a partir del que hauria de passar i, per tant, diguem-ne, un hauria de passar fonamentat, basat en evidència científica que ens permeti realment sentir la seguretat de que allò que fem o emprenem no és merament intuïtiu, sinó que té un fonament i una justificació en la pròpia realitat investigada que nosaltres hem desenvolupat. Aquestes tres fases, descriptiva, explicativa, prescriptiva, volíem desenvolupar-les a partir de cinc productes que en aquests moments estan al nostre abast. En primer lloc, un cert mapa sobre la sensibilitat religiosa i intercultural de les educadores i els educadors en el lleure, sobretot en aquesta dimensió descriptiva que comentava. Poder identificar també un catàleg de pràctiques educatives en el lleure que tinguin a veure amb el diàleg interreligiós, per tal, diguem-ne, d'enfortir i compartir en l'àmbit institucional de l'educació en el lleure, sobretot de base comunitària a casa nostra, a l'hora de fer avançar les pràctiques en aquest sentit. El tercer producte és un informe que conté tot el que és la riquesa i l'explotació de les dades proporcionades per diferents grups de discussió que hem organitzat i desenvolupat al llarg del territori, també en funció de les diferents naturaleses i característiques de les institucions d'educació en el lleure de base comunitària de casa nostra. I els últims productes sobre els quals encara estem tancant i perfilant la conclusió és una proposta formativa, un programa marc de formació per a educadores i educadors en el lleure sobre diàleg interreligiós i un conjunt de recomanacions polítiques que puguin desenvolupar-se, que pugui servir com a full de ruta a les institucions que ho vulguin, que així ho vulguin, per tal d'avançar en aquesta dimensió. Per tant, els propers minuts, el que em complaurà moltíssim en nom del meu equip, s'acompanya també la Maria Nadeu, companya i col·lega de la Universitat Autònoma de Barcelona, amb qui hem desenvolupat bona part de tots aquests productes, doncs és aportar-vos tot el que seria la informació, el coneixement, al qual hem accedit i hem procurat construir sobre les dades obtingudes gràcies a la participació, com dic, de centenars d'educadores i educadors. Potser algunes i alguns de vosaltres esteu en aquests moments en línia. Anant en relació al primer producte, el mapa sobre la diversitat religiosa, el diàleg interreligiós entre les educadores i els educadors en el lleure, hem de dir que sentim una gran satisfacció pel volum important de persones participants, perquè la població aproximada d'educadores i educadors en el lleure d'institucions
d'educació en el lleure de base comunitària a casa nostra està sobre les 11.500 persones. 11.500 dones, homes, persones no binàries que treballen setmanalment d'una manera continuada en l'àmbit d'aquests projectes educatius de caus i d'esplais. I d'aquests 11.500 van contestar sobre més de 500 persones l'enquesta que nosaltres els proposàvem i que, per tant, d'alguna manera representa un valor significatiu de les dades que puguem avaluar i analitzar en aquest sentit. Anem a veure, de tota manera, quin és el retrat robot de les persones que van participar i que amablement van dedicar uns minuts a respondre a 38 ítems que nosaltres els plantejàvem i que ens han servit per poder avaluar i mesurar la seva sensibilitat intercultural i interreligiosa. Estem parlant realment de que el perfil majoritari de les persones que van respondre és el de persones que s'identifiquen des d'una perspectiva de gènere en tant que dones, un 63%. Aquesta és una dada consistent amb estudis anteriors que el nostre equip d'investigació havia fet en anys anteriors, també en relació al lleure, però amb altres dimensions, no la dimensió espiritual, i que, per tant, ens dibuixa un rostre femení de les persones que es dediquen en aquest món del lleure. Lògicament, també, i això no desperta tampoc cap sorpresa, hem de parlar de que les persones responents són joves. El 74%, pràcticament 3 de cada 4, són menors de 21 anys, que tenen una formació acadèmica notable, important. Estem parlant d'un 40% de les persones que van respondre que estan cursant o han cursat estudis universitaris, més un 55% que poden estar estudiant a universitat i que tenen un títol de batxillerat, com en aquests moments, en l'actualitat, el títol més alt del que disposa. Són persones majoritàriament nascudes en el territori de Catalunya, amb majoritàriament pares i mares progenitors nascuts també a Catalunya, amb el títol de monitor o monitor, gent formada, la que va respondre, amb un tou bastant important d'experiència. El 64% doncs, informa que té més de 3 anys d'experiència. I permeteu-me que faci un breu en la dada que per nosaltres ens resulta més significativa des d'una perspectiva d'anàlisi poblacional de les persones participants, que és que un 74%, pràcticament 3 de cada 4, es declaren no creients. Reservem-nos aquesta dada, retinguem-la en el nostre cap, en la nostra memòria, perquè després, en les conclusions i anàlisis posteriors, tindrà un valor significatiu. Crec que és un dels titulars d'aquesta investigació, que amb dades bastant fiables, contrastades, amb índex de validesa i de fiabilitat contrastats, 3 de cada 4 monitores, CAPs, monitors que treballen en l'educació en el lleure de base no comunitària, de base comunitària, es declaren amb la seva identitat de creences no creients. Quins són, de tota manera, els grans titulars, les grans qüestions que apareixen de l'anàlisi de les dades obtingudes a partir d'aquest test de 38 ítems? Doncs la primera d'elles és que ens hem de poder dir, i jo crec, i aquí ja faig una valoració, ens hem de poder alegrar de que les monitores i els CAPs, les CAPs dels nostres agrupaments i esplais, són persones que es declaren amb una elevada sensibilitat envers el que succeeix al seu entorn social. I són persones que el que passa en el món social no els resulta indiferent. I des d'una perspectiva cultural i religiosa hi tenen un ull posat, i tenen un interès que demostren significativament superior al que podrien resultar altres sectors o segments de població mirats des d'una altra perspectiva. Això des d'una lògica
de com ens aproximem a la diversitat de creences, la diversitat religiosa o l'espiritualitat, és una molt bona notícia, perquè vol dir que estem en un context de caps i de monitores que són sensibles a la diversitat i que tenen una obertura i receptivitat al respecte. L'altra qüestió interessant d'aquest estudi i que té a veure amb aquesta dada que anteriorment deia, sisplau, retinguem-la en la memòria, 3 de cada 4 de les enquestades s'identifiquen com a no creients, observem una certa discrepància entre la identitat religiosa o de creences individual i la identitat religiosa institucional. És a dir, no és que les 3 de cada 4 persones que han respost l'enquesta i el test, perdoneu, i ens diuen que no són creients, siguin 100% d'entitats o institucions que es declaren en el seu ideari com a laiques i que, per tant, diguem-ne, el 25% que es declaren creients siguin d'entitats d'educació en el lleure, de base comunitària, que es declaren confessionals, sinó que trobem un nombre important, significatiu, de persones que són monitores, que són caps d'entitats d'educació en el lleure de base comunitària confessionals, a més, en l'àmbit de la religió catòlica, que es declaren no creients. I, per tant, a mi em sembla que aquesta dada, que en algun moment, de manera intuïtiva, en alguns fòrums haguéssim pogut arribar a comentar, en aquests moments disposem d'evidència empírica que ens situa en aquesta realitat de les educadores i educadors en el lleure a casa nostra envers el que podríem entendre les seves creences. Un altre element destacat de l'anàlisi de les dades i que també em permeto valorar des d'una perspectiva positiva és que les persones enquestades no demostren actituds defensives o xenòfobes envers el que són les relacions interculturals, interreligioses, interconviccionals. Estan obertes. És a dir, que aquesta elevada sensibilitat no es queda en si mateixa, sinó que són persones que, d'alguna manera, quan els hi plantegen amb algun ítem, estaries disposat a desenvolupar un intercanvi, conèixer una realitat interconviccional o interreligiosa diferent a la teva, demostren una obertura. I, per tant, això és interessant perquè vol dir que, d'una banda, poden declarar-se moltes de les persones responents, participants, no creients, però aquesta identitat en tant que no creients no significa que hi hagi un rebuig o una actitud defensiva o hostil envers la dimensió espiritual o la dimensió de la interreligiositat o la interconviccionalitat. Després també volem destacar que això es complementa amb una valoració positiva de la pròpia identitat cultural. Les persones enquestades totes se senten orgulloses de la seva pròpia identitat cultural i consideren, des d'aquest propi orgull de la seva pròpia identitat, que participar d'una societat rica i diversa culturalment i religiosament és una font de riquesa i de coneixement. Crec que una altra bona notícia per al que és el desplegament de polítiques o formació en aquesta dimensió. Comptem amb persones que, si els proposem de jugar, jugaran. I, per acabar, voldríem identificar la importància de l'alta capacitat d'empatia personal, que és coherent amb aquesta alta sensibilitat i aquesta obertura en el que són els factors de diversitat que ja hem comentat, i també tot el que podem entendre des d'una perspectiva de situar-se bona part d'elles o ells en un marc de laïcitat, però no de laïcisme. És a dir, que consideren o contemplen el fet religiós com un element que probablement no ha de formar part de l'espai públic,
però des d'un gran respecte i una gran comprensió de tot el que seria l'existència del fet espiritual o religiós o de creences en l'àmbit doncs, vital de les persones, dels seus entorns i dels seus cercles. A continuació de dibuixar el que ha estat aquest resultat, aquest mapa no, d'actituds i de sensibilitats religioses o conviccionals, vam completar el que eren les dades obtingudes per aquestes més de 500 persones amb entrevistes individuals amb responsables associatives de pràcticament la totalitat, totes menys una, de les entitats d'educació en el lleure de base comunitària que actuen en el nostre país a nivell nacional. Algunes de vosaltres esteu aquí representades i aprofito per agrair-vos una vegada més la vostra predisposició i participació en unes entrevistes individuals que per nosaltres van ser molt riques, perquè ens van permetre afinar, precisar i entendre amb més profunditat alguns dels resultats que l'anàlisi del test ens generaven interrogants o dubtes a seguir aprofundint. Si fem una exploració, una aproximació al que serien els principals resultats de l'anàlisi d'aquestes entrevistes individuals, observarem que una de les primeres coses que de forma generalitzada apareix és que quan els preguntem si han desenvolupat algun tipus de línia d'acció o algun tipus de programa formatiu sobre el diàleg interreligiós, sobre el diàleg interconviccional, la majoria arriben a respondre no, i no perquè no n'hem tingut simplement necessitat. És a dir, que hi ha una vinculació al fet de treballar la diversitat religiosa, el diàleg interreligiós, interconviccional, de creences, al que seria la pròpia necessitat. I, per tant, diguem-ne, observem una actitud més aviat reactiva que proactiva en relació al que seria aquesta aproximació en el fet religiós, al diàleg interreligiós, al diàleg interconviccional. Aquest és un primer element bastant compartit de la pràctica totalitat de les entitats que treballen en l'educació en el lleure de base comunitària. L'altra qüestió que vam poder identificar i que això doncs, ha tingut conseqüències sobre el propi disseny de la nostra investigació, és que quan hem sol·licitat recollir, col·leccionar pràctiques, experiències, dissenys formatius al voltant de la diversitat religiosa, el fet religiós, el diàleg interreligiós, el conjunt o el volum d'experiències o dissenys formatius obtinguts ha sigut molt baix en general. Tant en aquells moviments i associacions que se situen en l'òrbita d'un ideari laic, com també aquells que se situen en l'òrbita d'un ideari confessional. Això és una qüestió que ens ha sorprès i que subratllem com un dels resultats principals de la investigació, entre altres coses perquè ens dibuixa una necessitat. És a dir, que les persones entrevistades ens diuen nosaltres no ens hi hem posat perquè no n'hem tingut necessitat, però també ens adonem que si n'haguéssim tingut necessitat no haguéssim tingut els recursos necessaris per poder-s'hi posar. I per tant, això també dibuixa, en certa mesura, un interès en aquesta qüestió i que a nosaltres, com a equip d'investigació, ens va fer derivar d'intentar complir o construir un catàleg d'activitats o d'accions formatives vinculades amb el diàleg interreligiós a construir un banc d'experiències. Experiències sí que n'hem pogut recollir i les hem pogut, d'alguna manera, catalogar i exemplificar en un document, informe, que estarà a disposició de tothom qui vulgui un cop, diguem-ne, la recerca estigui conclosa. La manca d'experiència
xarxes, de referències, de contactes, un element bastant, com dic, reiterat en aquest marc. I, lògicament, tot i que en general el volum és baix, sí que ens hem de poder dir que en les entrevistes efectuades amb persones que estan amb entitats, amb institucions, des de la confessionalitat, hem trobat més materials que en aquelles institucions que se situen en un marc, de ideari laic, que també haguéssim pogut desenvolupar doncs, materials o qüestions vinculades, associades potser doncs, a una espiritualitat oberta, però que ens ha costat de poder identificar o trobar. El cert és que en totes les entrevistes, el propi fet, la mateixa investigació, la pròpia entrevista, era un factor de canvi perquè feia plantejar a bona part de les persones entrevistades qüestions que fins aquell moment doncs, s'havien plantejat d'una manera menys sistemàtica o no tan aprofundida com nosaltres els estàvem plantejant. I, lògicament, a partir d'aquestes entrevistes individuals, observàvem d'una manera molt clara la necessitat d'avançar i elaborar grups de discussió amb educadores i educadors en el lleure de CAUS i d'esplais per poder seguir aprofundint i qüestionant-nos aspectes i qüestions associades al que anàvem trobant en aquestes entrevistes. De grups de discussió n'hem arribat a fer 6 en el territori. Una Barcelona ciutat, una altra Cerdanyola i una altra Sant Cugat com a representants de la gran àrea metropolitana del nostre país. Però després també hem volgut comptar amb el que seria doncs, grups d'esplai i agrupaments escoltes tant de la Catalunya interior, amb un espai de Centelles, com de la costa, amb un agrupament de Mataró, com també del que representa el Ponent i les terres de Lleida, amb un agrupament escolta de Lleida. I el cert és que aquests 6 grups de discussió, amb educadores i educadors que estan en actiu, ens han proporcionat un conjunt de reflexions i de dades que venen a complementar i a validar bona part de tot allò obtingut prèviament a través del test i a través de les entrevistes individuals i que resumim a partir de les pròpies veus de les participants amb algunes de les frases, amb algunes de les reflexions que ens aportaven. No? És a dir, en algun que altre grup de discussió, quan els hem preguntat doncs, quina era la seva sensibilitat interreligiosa, la primera pregunta que les educadores plantejant és sensibilitat interreligiosa. Què és això de sensibilitat interreligiosa? La qual cosa, en certa mesura, ens venia a reforçar el que observàvem anteriorment. No? És a dir, que es tracta d'un tema que, tot i que des d'un marc i des d'una perspectiva teòrica, comparteixo amb el doctor Rocha, no és un element suplementari o complementari l'espiritualitat a l'educació en el lleure, sinó que és un element nuclear, explicatiu i fonamentador de l'educació en el lleure, una perspectiva àmplia i oberta i complexa d'entendre-ho, doncs observem que realment aquesta consciència de que l'espiritualitat forma part nuclear constituent de l'educació en el lleure és un element que, si més no, en les joves i els joves amb qui ens vam entrevistar en grups, no és un element, en certa mesura, doncs, percebut des d'aquesta lògica. No? Bueno, podríem realment comentar moltes de les aportacions. Us hem fet aquest breu resum que teniu en pantalla, però deixeu-me que, sobretot, subratlli la central, que és quan diu no som creients, perquè els hi preguntàvem com és que és possible que digueu en el test, en l'enquesta que us hem passat, que no sou creients, però que, en canvi, a la vegada digueu que teniu fe. No? Bueno, doncs la seva resposta molt explicativa, molt aclaridora, era dir bueno, que no siguem creients no vol dir que no tinguem fe en coses. No? Nosaltres, deien, donem un significat diferent al que representa, el que significa tenir fe. I per anar acabant i tancant, perquè em queda màxim un minut,
voldríem subratllar les propostes de política pública i de currículum formatiu que han aparegut a partir de tot aquest material i de tota aquesta reflexió que hem anat construint. Per una banda, ens han aparegut propostes de política pública validades a través d'un dispositiu Delphi que venen, d'alguna manera, a resoldre una de les mancances observades en la recerca, que és la manca de coneixement sobre diversitat religiosa. Una altra línia de política pública que creiem imprescindible i que està basada en l'evidència empírica és que no hem identificat relacions ni contacte entre actors i actrius de l'educació en el lleure de base comunitària i actors del diàleg interreligiós. Serà molt interessant, a continuació, després de la pausa, escoltar les taules rodones que tenim, tant del lleure com de les entitats, per observar i escoltar realment si això és així i si és així, de quina manera podríem superar en un marc d'una política pública coherent i que vol construir en positiu el nostre país. No? I en tercer i darrer lloc, la manca d'igualtat de drets i bon tracte que de vegades s'ha arribat a identificar en alguns casos, especialment quan dèiem en les observacions fetes en les entrevistes i en els grups de discussió. I pel que fa a la formació, nosaltres vèiem clar que la formació havia de tenir, fruit de veure aquesta dimensió reactiva, una dimensió més proactiva, que clarament el diàleg interreligiós o interconviccional és un punt d'arribada, no un punt de sortida, que el punt de sortida és previ en el marc del fet religiós o de les creences, i que la formació, sobretot, ha d'abarcar tot el que serien els diferents nivells. La qual cosa ens dibuixa un marc, una dimensió del que seria una proposta de programa marc formatiu a partir de quatre nivells, no? D'iniciació, de coneixement, de domini i d'expertesa, que les persones entrevistades a través del mètode Delphi ens han validat i que consideren que és el que convé. Així doncs, arribem al final d'aquesta exposició. La veritat és que resumir en 30 minuts el treball d'un any llarg i intens i amb tantes dades i evidències i resultats no ha estat un exercici fàcil. Espero haver-ho fet mínimament amè i que, sobretot, pugui resultar d'interès i de curiositat per preguntar i per fer comentaris i plantejaments quan ara tinguem un debat i en les taules posteriors. Moltíssimes gràcies i quedo a la vostra disposició. Doncs moltíssimes gràcies, Miquel Àngel, per l'explicació del projecte de recerca. Com us he dit abans, tot això queda gravat i, a més, la presentació que ha utilitzat el doctor Esomba quedarà accessible. Ara, perdoneu, perquè tinc una incidència. Sí. Bé, tenim algunes primeres preguntes. Concretament pel doctor Esomba, una primera pregunta. Què s'ha preguntat als monitors en quant a la creença personal? Creure en Déu? Creure en una religió institucionalitzada? Practicar una religió concreta? Creure en que existeix una dimensió espiritual, metafísica, metatemporal? Si puc respondre jo mateix, el que nosaltres preguntàvem era quina era la seva identitat religiosa. I oferíem diferents possibilitats, d'acord amb el que des del mapa de les religions que tenim de Catalunya són les identitats religioses majoritàries. I, per tant, preguntàvem si s'identificaven com a persones cristianes, s'identificaven com a persones musulmanes, s'identificaven com a persones jueves, s'identificaven com a persones evangelistes, s'identificaven com a persones no creients. I llavors, doncs, a partir d'aquesta resposta múltiple, a partir de 8-9 diferents tipologies de respostes, s'assenyalaven doncs, quines eren les que consideraven i, per tant, doncs, el 74%, per ser estrictes i exactes, doncs, van marcar la casella de no creients. Una altra pregunta que està feta per l'Alícia Guidonet.
Una pregunta també pel doctor Somba. En la primera fase d'investigació s'observa que no hi ha actituds defensives. En una segona fase s'evidencia la manca de formació o d'heterogeneïtat en els grups. S'ha previst fer observació participant per tal de complementar aquestes dades? L'observació participant seria un plantejament d'investigació de futur. Les investigacions en el marc de la convocatòria RELIC tenen una temporalitat anual i, per tant, diguem-ne, donen de si el que poden donar. Certament, la nostra, tota investigació, quan un la fa, dona possibilitats i opcions a pensar en investigacions futures o en ampliacions de la pròpia investigació realitzada. I certament l'observació participant seria, sense cap mena de dubte, un disseny metodològic complementari que ajudaria i enriquiria moltíssim bona part de l'evidència empírica recollida durant la nostra investigació. Però nosaltres, en tant que el que és la convocatòria i la investigació estrictament per la qual, diguem-ne, ens hem compromès i encomanat, no entra i quedaria com un element de futur d'interès. Una altra qüestió. Quina relació troba entre els resultats del vostre estudi i la cultura postmoderna que tendeix a un desafecte cap a tot allò institucional i religiós com una de les possibles causes de descreença entre els enquestats? La postmodernitat en si mateixa ens ha portat, diguem-ho d'alguna manera, a una certa secularització de la societat. I això és evident. Però comparteixo amb el doctor Rocha que una secularització no implica una desaparició de la necessitat d'espiritualitat. En aquest sentit, donaria una referència, que és un llibre del psiquiatre Pablo Malo, Los peligros de la moralidad, en el qual aquest investigador, el doctor Malo, fa una recerca i una anàlisi de més de 200 investigacions sobre la dimensió ètica, moral i espiritual en l'actualitat i ho relaciona i ho vincula amb les problemàtiques socials que estem vivint en les societats europees, en una societat europea com la nostra. I certament posa de manifest que la secularització no ha implicat una eliminació de la necessitat d'espiritualitat, sinó més aviat una substitució. Hem substituït la religió o els continguts i el simbolisme i el món del simbòlic religiós per altres elements que nodreixen aquesta dimensió del desenvolupament personal, que és l'espiritualitat, que estan més d'acord probablement amb una societat més postmoderna, no? I concretament en aquesta publicació, en aquest llibre, identifica tot allò que té a veure amb la salut i amb el cos com un substitut d'aquests elements, no? És a dir, avui dia potser doncs no creiem en un Déu o en uns determinats valors, però sí que creiem en el gimnàs, en les dietes, amb el cos fit, amb les alimentacions saludables, ecològiques i no sé quantes coses més, i que això són elements que no només podem identificar en tant que comportaments ètics o morals, sinó que també, i això ho fonamenta el doctor Malo en la seva obra, a partir d'investigacions que ell doncs, llegeix i resumeix, en tant que la satisfacció d'una necessitat pròpiament espiritual d'omplir un buit que continua i és present i que d'alguna forma s'ha de fer. Vull recordar en aquest sentit aquesta frase d'aquest cap, concretament de l'agrupament de Lleida, que deia això. No ser creient no significa que no tinguem fe en coses, perquè les persones joves necessitem creure en coses. Em sembla que és un dels fragments, una de les cites dels grups de discussió més clares i exemplificadores d'aquest procés. No? Les dades que obtenim i les evidències ens situen una mica en aquesta conjuntura que acabo d'exposar. No sé si el doctor Rocha vol afegir alguna qüestió de totes aquestes consultes i comentaris que s'han produït.
en la línia de lo que explicava, no? D'aquestes dimensions plurals i no úniques de l'espiritualitat. Sí, simplement glossar el que Miquel Àngel ja ha explicat, crec que de forma molt clara, no? Però aquesta comprensió de l'espiritualitat com una dimensió humana i després la seva evolució cap a una forma de creença i de recerca de sentit que no necessàriament està vinculat a l'àmbit confessional, crec que és un punt en el qual ens trobem una certa resistència, però que no podem deixar de banda. És a dir, hem d'intentar entendre-la i hem d'intentar, perquè que ens trobem amb una quantitat molt elevada d'individus que amb molta sinceritat i amb el que cerquen per mitjà d'aquestes pràctiques o diguem-li com vulguem, el que cerquen és un sentit de plenitud, de transcendència, encara que no sigui necessàriament metafísica, i això forma part del panorama cultural en el qual ens trobem. Per tant, seria artificial voler parlar de l'espiritualitat com una realitat tancada i abstracta, quan en realitat la seva vivència ens està mostrant evidències d'aquesta transformació, no? Jo crec que això és un procés que hem d'assumir i que hem de treballar més a fons, no? Gràcies. Afegeixo un altre comentari que ens arriba també pel xat de la Maria Mercader, que agraeix aquest tipus de recerca per totes les persones que formen part de l'àmbit de lleure, que són interessants aquests resultats, que són de gran interès, i comenta que es quedaria amb aquesta frase sobre no ser creients no vol dir que no tinguem fe. Estirant d'aquest fil, potser seria interessant esbrinar quina és aquesta espiritualitat latent en els monitors i monitores, ja que pot ser molt enriquidor per entendre per on es mou el seu món interior i poder treballar a partir d'aquí amb ells i amb una obertura cap al diàleg interreligiós. Em sembla molt, molt encertada l'anàlisi, la comparteixo plenament i, com dic, dona pistes per futura investigació, futura recerca en aquesta línia. Molt bé. Doncs jo crec que per anar complint el programa que anem, com es diu, o'clock, us agraeixo a tothom i sobretot als ponents per centrar-vos i fer una explicació i una intervenció tan acurada en el temps, però tan enriquidora i de contingut. Ara obrirem aquest espai de pausa. Ens retrobarem de nou a les 11 amb la part ja més aplicada, més de les experiències, amb la primera taula d'experiències de les entitats de lleure. I res més, recordar-vos que aquesta presentació que ha utilitzat el doctor Somba també estarà accessible a través del web, ja us avisarem. I passem ara, si us sembla, amb aquesta pausa. Agraïm de nou la intervenció del doctor Rocha i del doctor Somba i ens retrobem ara en un quart d'hora. Moltíssimes gràcies a tothom. Gràcies. Bon dia de nou. Tornarem ara a obrir la jornada i ja passarem a la part pràctica de les experiències de les diferents entitats. Primer, una taula d'experiències amb les entitats de lleure i després, a continuació, una taula d'experiències des del món de les entitats religioses. Ara mateix començarem aquesta primera perquè ja veieu que el temps sempre ens agradava poder donar el màxim de visibilitat a les màximes experiències i, per tant, hem optat per aquesta possibilitat. Poques, moltes experiències i poc temps. Esperem que sigui profitós per tothom. La idea és que cada una de les persones que intervendrà presentarà molt breument la seva institució i, a continuació, en el cas de les entitats de lleure, explicaran quina és l'experiència que tenen a la seva institució vinculada a la gestió de la dimensió espiritual i religiosa i del fet religiós en una societat diversa com la catalana.
Per començar aquesta primera taula, us explicaré en quin ordre d'intervenció ho farem i d'aquesta manera així després serà més àgil les presentacions. Primer intervendrà l'Anna Grau Jiménez, que és la presidenta del Moviment de Centres d'Esplai Cristians Catalans. A continuació intervendrà la Laura Vincent Casas, que és coordinadora general de Relacions de Minyons, Escoltes i Guies de Catalunya. Seguidament, comptarà la seva intervenció la Daniela Alba Howes, que és personal directiu de la Fundació Catalana de l'Esplai. I a continuació, i per tancar aquesta primera taula, comptarem amb la participació de la Marta Mir Donadeu, que és cap pedagògica d'Escoltes Catalans. Doncs res més per poder donar ja peu a la primera... Passo la primera paraula a l'Anna Grau, presidenta del Moviment d'Esplais de Centres Cristians. Gràcies, Rosa Maria, i gràcies per organitzar la jornada. És un plaer compartir taula amb altres entitats del lleure que treballem tot això. Doncs, si et fa compartir la presentació, sisplau, Rosa Maria. Sí. Vale. Començo parlant de què és el MESEC. Això una mica ràpid. Som una federació de centres i clubs d'esplai de tota Catalunya. Englobem aproximadament uns 25.000 infants amb 4.500 monitors i monitores, en total de més o menys uns 200 entitats de lleure arreu del territori català. Això vol dir que, com que anem a funció de les diòcesis, tenim des d'una mica baixa al País Valencià, Andorra i Mallorca i Menorca, que també fa poc s'han incorporat en el moviment. I si anem una mica al context i les motivacions del treball del diàleg interreligiós, en el nostre cas, sí que com a federació, igual que la majoria d'entitats, treballem els valors de l'humanisme cristià. Per tant, ho tenim com a identitat pròpia. Dins del nostre moviment... Estem tenint una mica de... Perdó, acabo de que s'ha matallat. Des d'on? Context i motivacions. Havies començat aquesta... Vale. Comentava que com a federació, en la nostra part d'identitat tenim els valors de l'humanisme cristià i que els anem treballant en el sit de tot el que anem fent. I sí que és veritat que dins del moviment tenim un àmbit d'animació de la fe, que és un grup de treball de persones monitores voluntàries que cada any treballa diferents temàtiques. I tenint en compte que veiem que als centres i clubs d'esplais hi ha una diversitat creixent cultural, vam creure important treballar en aquesta línia. Per tant, en el pla d'accions d'aquest any que ara estem acabant ja, vam voler treballar el diàleg interreligiós. I si ens enfoquem més en necessitats i objectius, ens trobem que, com a moviment, la majoria de centres formen part de parròquies que són catòliques, sigui en entitat que és protestant, però és veritat que anem veient que a poc a poc la realitat va canviant. I això inclou tant que hi ha, com comentava Miquel Àngel, no? Cada vegada monitors i monitores que no es consideren creients, això va en increment. Per tant, gent també més atea, més agnòstica, i els infants, òbviament, també al final reflecteix la realitat una a l'altra. No? I en els plais veiem que volien acollir infants, no?, d'altres confessions religioses, però a vegades, si ens trobem que formem part d'una parròquia, pot ser complicat que una família, per exemple, musulmana, es pugui apropar a voler participar d'una entitat cristiana. Llavors, com acollíem aquesta infància? I, d'altra banda, aquells plais que sí que viuen la fe, com acollíem o com adaptaven les seves celebracions de fe a que tothom que pugui participar de l'esplai se senti còmode amb aquella celebració sent d'altres confessions religioses. Per tant, els objectius que ens vam plantejar ser esdevenir una entitat més inclusiva, poder acompanyar millor aquesta acollida d'infants d'altres confessions i desenvolupar celebracions de fe que siguin inclusives per tothom. I com a punt de partida, llavors, el que ens vam plantejar... passa, sisplau, Rosa Maria. A la següent. Se m'està escoltant? Sí. Se t'escolta una mica entretallada, però se t'està escoltant. Ara estem a la presentació del punt de partida. Estem perdent una mica la connexió. No sé si em sent o no se'm sent. Ara sí que se't sent. Tenim una mica d'incidències. Perdó, és que no sé per què se'm talla, perquè tinc el wifi. Bé, no sé, m'he quedat a punt de partida? Sí, exacte. Vale. Vale, perfecte.
Doncs, el que comentava del pla d'accions, com a accions hem plantejat realitzar un treball sobre el dia de la quinta religiós i com podem contribuir des de la vessant del lleure, que és el que nosaltres fem. I ens hem proposat tres accions diferents, que eren elaborar un recurs a partir de la nit, que és la nit formadora que organitzem des de l'àmbit, elaborar un número de revista Estris sobre la temàtica i difondre i participar a la nit de religions que es celebra cada any a Barcelona i a diferents punts també de Catalunya. Val? I és això com ho hem desenvolupat durant l'any. Vam fer un tret de sortida amb la sisena nit de l'àmbit a Migra Studium. Normalment, quan acabem l'any, a la nit que toca aquell any, que és a finals de febrer, presentem algun recurs ja. Aquesta vegada vam fer com un tret de sortida de anem a introduir-nos en el dia de la quinta religiós. Per tant, va ser el punt de sortida en el local que té Migra Studium al centre de Barcelona. D'altra banda, no només volíem fixar-nos en com treballem amb musulmans o persones de jueves, que sigui, sinó que dins del cristianisme també hi ha diferents entitats i formes de viure la fe, i per tant vam fer una sortida a TZ per treballar més allà el tema de l'ecumenisme. I seguint la línia de la nit de l'àmbit, vam enviar una enquesta a centres per saber com treballaven la diversitat religiosa, per tenir constància que hi ha centres que sí que la treballen. Doncs no comencem de zero, sinó aprofitem aquella gent que sí que ja està treballant en això. I, a banda, això com a extra, que surti més endavant, és la trobada de monitors i monitores que vam fer el maig, vam fer una formació respecte al diàleg interreligiós. I ens queda pendent aquesta edició de la revista Estris i un recurs. Llavors, idees que van sortir o reflexions durant la nit va ser això, què demanaven? Bàsicament demanaven com enfocar les celebracions de la paraula, per exemple, o pregàries o misses per poder acollir qualsevol realitat, però també com adaptem, per exemple, que estiguem de colònies i hi hagi un infant que celebra el ramadà? Com podem adaptar aquesta realitat? Doncs, bàsicament, anaven molt centrades aquí les demandes dels centres. I perspectiva de futur, i ja acabo, que m'estic allargant. Com a perspectiva de futur, hem vist que això no podem treballar-ho només en un any, sinó que anirà més enllà d'un únic any. Ara el que ens tocarà és, estem rebent aquestes enquestes per part dels centres, veure què ens estan dient i a partir d'aquí elaborar el recurs, que hem detectat uns punts forts, no? De tenim gent que ho està treballant, però a la vegada també ens costa rebre aquesta informació i arribar a aquestes persones. Volem continuar el treball del diàleg interreligiós a la propera nit, que serà a Montserrat, o tenim previst que sigui a Montserrat, i ens falta acabar, com comentava abans, amb l'edició del número de l'Estris i elaborar recursos amb orientacions pedagògiques de com treballar les celebracions o com acollir aquests infants als altres centres i clubs d'esplai. I ja està, espero que se m'hagi entès el més ràpid possible. I qualsevol pregunta, després suposo que parlarem. Gràcies per escoltar i un plaer. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna, per la presentació molt interessant. Ara passo la paraula a la Laura Benseny, de Minyons Escoltes i Vies de Catalunya. Bon dia a tothom. Primer de tot, moltíssimes gràcies per haver-nos convidat avui i també saludar el nou director general de Fer Religiosos, que encara no havíem tingut l'oportunitat, i també a Miquel Àngel per l'explicació que ens ha fet, perquè el que m'estic adonant ara mateix és que començaré a repetir discurs i començaré a repetir també el discurs que ha fet l'Anna, perquè nosaltres som una entitat que estem representats arreu de Catalunya, excepte les Terres de l'Ebre, amb 153 agrupaments i més de 15.000 afiliats i afiliades. Aleshores, nosaltres funcionem a partir d'un mètode propi, com també explicarà després la Marta, suposo, a nivell del mètode Escolta i Guia, i tenim una escola de formació on nosaltres formem els nostres CAPs amb el títol de monitor i el títol de director, i amb aquest títol també es fa treball de l'espiritualitat. A nivell legal, Minyons Escoltes i Guies de Catalunya ara mateix és una entitat catòlica, però avui us vinc a explicar una mica els canvis que estem fent i que farem o que tenim la intenció de fer o que hem iniciat. De fet, quan el Miquel Àngel ens va trucar per si podíem participar de l'estudi, nosaltres ens va anar com anell al dit, perquè bàsicament anava totalment amb la línia que estava comentant abans a la xerrada i també amb les reflexions que ha fet ara l'Anna. Entenem que la realitat catalana és canviant i ha canviat i que amb això també han de canviar les entitats. Per tant, nosaltres al febrer del 2021 vam prendre la decisió que volíem començar a ser una entitat oberta. Llavors, nosaltres entenem, sempre utilitzem el terme d'entitat oberta per dir entitat pluriconfessional perquè entenem que es pot entendre molt millor
a l'hora d'entendre totes les confessions i creences que tenim arreu del país. I amb això estem immersos. Hem començat un procés amb diferents encaixos. El primer és un encaix legal. Actualment els nostres estatuts diuen que són uns estatuts catòlics i és molt difícil comentar i convèncer els caps que som una entitat confessional quan la legalitat et diu una altra cosa. Llavors, nosaltres amb aquesta assemblea que tenim general ordinària, que tenim ara d'aquí 3 setmanes, portem a votació el punt d'esdevenir una entitat oberta. Per nosaltres, l'escoltisme i el guiatge és molt important al tema de l'espiritualitat. De fet, a dins de les 3 opcions de l'escoltisme i el guiatge, doncs són persona, país i educació en l'espiritualitat. I el que ens veiem és que aquesta educació per l'espiritualitat no ha de ser pròpia d'unes quantes activitats, sinó, com també deia Baden Powell, a totes les activitats que fem durant tota la jornada, escolta, hi ha d'haver activitats d'espiritualitat. Per tant, estem immersos en un procés bastant canviant, bastant complicat, perquè el que volem fer és arribar a tothom. Sabem que és difícil, de fet el Miquel Àngel abans estava comentant, no? De que la fe és canviant, que tothom ha de tenir fe, i el que estem preparant són materials que ben aviat farem públics per treballar l'espiritualitat des de les diferents mirades i visions. Un dels debats més importants que hem tingut és a l'hora de tenir també en compte l'ateisme i l'agnosticisme, perquè entenem que sempre parlem de les diferents religions i estem com molt marcats, però com abans sortien a les dades, tenim la majoria de les persones que es declaren no confessionals. Llavors, també volem donar resposta a aquests. Bé, des de MEC sempre hem volgut treballar tot el tema de l'espiritualitat. De fet, tenim un àmbit d'espiritualitat que aquest any el tenim molt ocupat amb tot el tema de crear documentació perquè els CAPs puguin tenir, però també tenim una experiència d'educació en l'espiritualitat que és el Montserrat International Scout Center. Això és un centre que tenim a Montserrat i que el que fem és donar recursos als CAPs perquè de manera individual puguin anar a viure una experiència d'espiritualitat. I això s'ha de fer o individual, o en parella, o en petit grup. Llavors, és una experiència de 3 a 1 setmana on tu vas, arribes a pastoral, se't dona un dossier i llavors te'n vas a les habitacions que tenim i durant aquests dies pots desenvolupar les diferents activitats per desenvolupar-te a nivell espiritual. I què ens trobem? No? El que ens trobem és que tenim uns CAPs que a vegades els costa, no?, poder plasmar aquesta informació i aquestes ganes de treballar l'espiritualitat perquè, com hem dit abans, i crec que amb això l'anàlisi és compartit, no tenen prou formació, però perquè tampoc no l'hem pogut donar. Llavors, aquesta ha sigut una de les tasques més importants que estem fent i fem. I bé, avui us veníem a explicar una mica això, que estem en un moment canviant, que agraïm moltíssim el fet, no?, que no només siguem nosaltres els que haguem vist la necessitat de fer un canvi, no?, en la mirada espiritual o en la mirada confessional que tenim dins de l'educació en el lleure i que, veient com està funcionant, per exemple, el MESEC i també a nivell acadèmic, que estem tots en línia, que ara mateix el que necessitem és una visió més oberta de les confessionalitats que tenim a l'educació en el lleure de base comunitària, perquè al cap i a la fi és la manera de fer societat i d'estar més cohesionats a nivell de país. I bàsicament, no sé si he parlat molt o poc, però preferia parlar poc i després, si hi ha qualsevol pregunta, resto a la vostra disposició i espero que s'hagi entès, perquè amb els pocs minuts que he tingut he intentat ajuntar moltíssimes coses. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Laura. Us agraeixo de nou l'esforç que esteu fent. Penso que és molt interessant aquest plantejament. Fins ara, les dues entitats que han presentat són de tradició, com ja han dit, catòlica. Ara, les dues que continuen amb aquesta taula són de tradició laica. I la primera en intervenir és la Daniela Alba Hous, de la Fundació Catalana d'Esplai. Quan vulguis, Daniela. Hola, bon dia. Bueno, primer de tot, comentar-vos que jo soc la Daniela i formo part de la Junta Directiva de la Federació Catalana de l'Esplai. Ara projectaré, aviam, la presentació, disculpeu. Hem fet les proves abans i ha funcionat, per tant. Fantàstic. Sí, no hi hauria d'haver-hi cap problema.
Aviam, ara en pantalla completa, ho veieu bé? Sí, ara la veiem perfecta. Gràcies. Vale, genial. Bueno, doncs, com us comentava, jo estic aquí en representació de la Federació Catalana de l'Esplai. Bueno, som una entitat sense ànim de lucre, viva, participativa, compromesa, plural i laica, com comentàveu abans. L'objectiu de la federació és reforçar i ampliar la tasca socioeducativa que es fan en els centres d'esplai i també doncs, ajudar i organitzar aquest vincle amb el territori. El valor de la diversitat que nosaltres tenim és un valor que ens caracteritza el tarannà de la federació. És el fet que és una diversitat que intersecciona, no només amb la interseccionalitat de la diversitat de cultures i religions, sinó també amb la diversitat de gènere, amb la diversitat de capacitats, amb la diversitat social, perquè al final doncs, som entitats que tenim realitats molt, molt diverses. En aquesta línia, ja durant tota la trajectòria, durant tota la història de la federació, s'han realitzat diferents programes pedagògics amb l'objectiu de treballar tot això. En el 91-92 s'ha treballat Ciutadans del Món, més endavant s'ha treballat Mandala i la més recent que tenim en el 2018-2020 és la proposta educativa Nusos, que és una proposta per a la ciutadania global. Nusos va tenir per objectiu que els infants i joves reconeguin els drets humans i la diversitat com a valors indispensables per a la convivència i la sostenibilitat al món. La veritat que bueno, va ser una proposta educativa que vam estar treballant amb els infants i nanos i va estar molt bé i la veritat que va calar molt el missatge. Als esplais i a la federació, una de les maneres que tenim de treballar l'espiritualitat és a través de la natura. Per això els valors naturals són presents de forma transversal en les activitats i projectes que es desenvolupen. De fet, bueno, en la nostra pedagogia, en els nostres esplais i en el dia a dia de les activitats que realitzem. Nosaltres ens connectem amb la natura des d'aquesta percepció de que som i formem part d'un tot. I com a tot, doncs, ens hem de cuidar i hem de respectar i bueno, ens connectem i de més. Sí que aterrant una mica a la realitat i entrant en qüestions més pràctiques, recuperant una mica tota aquesta diversitat de la que parlàvem abans i la realitat dels nostres contextos, tot això ha fet que al final doncs, configurem equips on aquesta diversitat es vegi reflectida. No és una cosa que hàgim anat a buscar, diguem com a tal, sinó que al final el fet de viure en un entorn divers fa que els nostres equips es configurin de manera diversa amb la realitat que tenim i la pluralitat que tenim en el nostre entorn. Això ho valorem de manera molt positiva, doncs d'aquesta manera les persones amb les que treballem tenen referents amb els quals identificar-se i que realment representa la realitat que ells també viuen. En aquest sentit, sí que és veritat que bueno, ens queden moltes coses per fer i per millorar. En aquesta línia, treballar el diàleg amb les famílies, amb els equips i, a més, és molt important per poder seguir incorporant aquests elements. Destaquem, per exemple, una experiència en la qual les famílies musulmanes a través bueno, d'aquests entorns de diàleg i de més, de l'esplai del tricicle, que bueno, en aquest cas és l'esplai del qual jo soc directora, van demanar si es podien fer classes d'àrab aquí mateix a l'esplai. Llavors, una manera d'incorporar la diversitat és precisament doncs, incorporant aquestes classes d'àrab i també altres espais de diàleg. No? Nosaltres comptem amb part de l'equip que és de confessionalitat musulmana i llavors també això no és només un exemple o un referent pels infants que hi participen, sinó també per les famílies que també s'hi senten més representades dins de l'entitat i d'altres moltes coses que hem de seguir treballant
per poder seguir creant aquests vincles i encara hem de veure doncs, com podem vincular les famílies en el grup de famílies i de més. Però, bueno, mica en mica anem treballant i anem assolint objectius. I bueno, sí que nosaltres valorem molt positivament haver pogut formar part de tot aquest procés perquè també ens fa plantejar-nos en quin punt estem, quins aspectes hem de seguir treballant i, bueno, no sé, crec que ha anat així com molt ràpid perquè em feia por també passar-me una mica el temps i he intentat anar als temes més clau, però també doncs, si teniu algun dubte o alguna pregunta de com seguim treballant tot això a les entitats, doncs resto a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies, Daniela. Molt interessant també la teva intervenció. I ara, per finalitzar la ronda de presentacions d'experiències, tenim amb nosaltres la Marta Mir, la cap pedagògica d'Escoltes Catalans. Daniela, si pots deixar de compartir i així... Perfecte, moltes gràcies. Marta, quan vulguis. Perfecte. Bueno, primer de tot, agrair-vos, no?, el fet de poder assistir a aquestes jornades. I després, bueno, explicar que Escoltes Catalans és una entitat educativa, no?, formada per joves. Ara mateix som uns 3.500 infants i joves i uns 43 agrupaments. Som l'associació laica de l'escoltisme català. I bueno, a través dels caus de cap de setmana, les excursions i els campaments, no?, contribuïm a l'educació d'infants i joves. El nostre projecte educatiu, com abans ja he fet referència a la Laura, es basa en el mètode Escolta i a través del qual doncs, treballem valors com el respecte, la cura de la pròpia persona, respecte mutu, participació de la vida col·lectiva i l'estima de la natura, entre d'altres. Els nostres tres pilars són la catalanitat, la coeducació i la laïcitat. No? Des d'on vivim la dimensió espiritual, respectant la diversitat de creences, pensaments i idees. Des de l'escoltisme tenim com a objectiu el desenvolupament integral de la persona, acompanyant aquesta en el seu recorregut personal, no? Tenint en compte totes les seves dimensions i, per tant, també la dimensió espiritual. L'espiritualitat per nosaltres no és quelcom aliè del nostre mètode, sinó que forma part intrínseca d'aquest. I és per això que la nostra manera de fer ja contribueix al creixement espiritual. És una eina transcendent durant la nostra acció educativa a través de les dinàmiques, les activitats, reflexions, valoracions diàries que realitzem, no?, que ens ajuden a prendre consciència d'allò que hem fet a nivell individual i col·lectiu. Vale, us explicaré breument com treballem des d'aquesta vessant espiritual a Escoltes Catalans a través de dues experiències. Una més a nivell d'agrupament, des de treball amb infants i joves, i una altra més a nivell associatiu, de format més formatiu. Una de les propostes que realitzen els dies d'agrupaments i on es desenvolupa l'espiritualitat són el que nosaltres anomenem Consells de Roca, que consisteix en fer una reunió amb tota la unitat. El mètode que tenim ho proposa fer amb infants de 9 a 11 anys, tot i que també al final s'acaba adaptant a altres edats i s'acaba adaptant al format, no?, depèn de les característiques de la unitat. No? És un espai on cada infant té el seu moment per parlar i expressar-se. És un espai íntim de la unitat, no?, on cada persona del grup s'obre de manera interna, mostrant-se com és ell, quins són els seus neguits i també cap al grup, no? Com es veu ell dins del grup, com el veuen els companys, què necessita el grup, què el grup necessita d'ell, no? I tenint en compte, no?, tres aspectes molt importants, no? La persona, no?, si té un espai per poder-se observar a si mateix, el col·lectiu, com s'hi relaciona, les reflexions es centren en el col·lectiu i en l'entorn, en ell mateix, i l'entorn, no?, per realitzar aquestes activitats necessitem crear un clima que acompanyi la dinàmica, que sigui acollidor, tranquil i que ens faci sentir segures. I crec que estic anant molt ràpida, però bueno, per anar acabant... Marta, tens temps, eh? Tinc temps, eh? Sí, vale, sí. Doncs respiro. Bueno, ja em queda la part aquesta més de nivell associatiu, no?, que vam realitzar l'any 2017. I això també és una cosa que volia destacar, no?, perquè des d'aleshores, a nivell associatiu, no hem tornat a posar sobre la taula, no?, aquest aspecte d'espiritualitat i creiem que és una tasca que ens queda pendent, la veritat. Doncs l'any 2017 vam realitzar la trobada de formació que fem cada any sobre espiritualitat.
No? Vam fer també per fer una mica per ser conscients de la feina que estàvem fent, de la importància que té dins de la nostra tasca educativa, no? I posar en rellevància el treball que estaven duent a terme els agrupaments sobre espiritualitat. La trobada va consistir en un cap de setmana, no? On en un primer moment les CAPs van poder viure de diverses maneres el treball sobre l'espiritualitat, no? Ja fos a través de moviments, de lectura, de respiració, de la meditació, no? I cada cap decidia on, de quin espai volia participar per treballar l'espiritualitat des d'aquella vessant. Després d'aquesta part de més vivencial, no, vam tenir una ponència on vam poder posar paraules a tot allò que havíem viscut al matí de manera vivencial. I finalment, no, vam tenir un espai on poder aterrar i poder reflexionar sobre l'espiritualitat, no? Era un espai compartit entre caps de diferents agrupaments, on això, on podien explicar-se, no, la manera de com treballem l'espiritualitat en els agrupaments, amb les unitats, no, amb infants i joves, i compartir-se entre elles experiències i recursos, no, que eren útils per al final poder acabar com compartint aquesta vivència personal de cap de setmana i el seu dia a dia en els agrupaments, no, en experiències que poguessin ser útils per treballar-ho amb infants i joves. I una mica serien aquestes dues coses. I després, si no, com que anem molt ràpida, ja. Perfecte, Marta. Pues moltíssimes gràcies per les intervencions. Ara hi ha un comentari, més que una pregunta, però penso que és interessant la reflexió. En Dani Ferràs, de Maristes, agraeix les intervencions de les dues primeres entitats, de Moviment de Centres d'Esplai Cristians Catalans i de Minyons Escolta, per aquests processos d'obertura que feu. Demostren gran valentia i fidelitat, així com una lectura actual a l'Evangeli. Donen molta llum a les institucions que tenim moviments propis. No sé si voleu fer algun comentari amb aquesta aportació que ens fan des de Maristes. Anna, Laura? Sí, si voleu, responem molt, molt breu. De fet, el Papa Francesc, el Laudato Si, ja parla, i sobretot el Fratelli Tutti, parla sobre l'obertura, no? Aquesta de ment que hi ha d'haver dins de l'Església. Per tant, crec que aquesta línia que estem seguint certes entitats que venim de la Sant Cristiana, doncs va en la línia que ara mateix està seguint l'Església. Per tant, s'agraeix moltíssim aquest missatge de Maristes. De fet, amb ells, que abans m'he descuidat de dir, i aprofito per fer la falca publicitària, organitzem la Llum de la Pau cada any, que és un acte que fem en algun punt de Catalunya, on recollim una llum dels escoltes de França i aprofitem, no, per treballar tots els elements a partir de la Llum de Betlem, tots els elements. Aquest any va sobre els conflictes i, de fet, es diu Siguem Artesans de la Pau, que és un dels termes que utilitza el Papa Francesc al Fratelli Tutti, perquè entenem que en un moment de guerra la nostra feina com a escoltes, també amb els amics maristes i la Salle, és treballar conjuntament la pau i fer-ho amb activitats que podreu veure a la pàgina web de la Llum de la Pau d'aquest any per poder treballar l'espiritualitat i també un tema tan important i d'actualitat com és els conflictes bèl·lics que tenim actualment i que hem tingut anteriorment. Però moltíssimes gràcies pel missatge, perquè a vegades és una mica complicat i no sabem com la resta de companys s'ho prenen i ens ha fet il·lusió. Nosaltres, des de MSEC, portem ja un any i pico que hem comentat això, no? Que a vegades és una mica com difícil congeniar diferents coses i vam voler dir, vale, doncs som cristians, no? Però llavors, quina identitat cristiana volem com a moviment? Com ens volem posicionar? Sempre que parlo amb gent que diu, clar, però l'Església o el catolicisme, dic, bueno, és que penso Jesús, quan va començar, no? Era persona acollidora, no? Doncs busquem ser una entitat acollidora, oberta a tothom. I tornem a aquell origen de tenir tots els oberts per qualsevol persona se senti còmode amb nosaltres. Llavors, per mi, gràcies també pel comentari. Crec que és molt important que anem en aquesta línia. Ara mateix no tenim preguntes ni comentaris. No sé si voleu ampliar alguna de les actuacions que heu explicat o quins reptes teniu més immediats. Rosa Maria, si em permets, agafo... I tant, directament. I tant. Gràcies. M'ha cridat molt l'atenció l'experiència que explicava la Laura
aquestes estades a Montserrat que feu com d'experiència espiritual. Ens podries explicar una mica en què consisteixen, que penso que és molt interessant. Sí, us explico una mica el MISC. Si voleu, podeu trobar tota la informació a les xarxes. De fet, no hi podeu anar si no sou escoltes i guies, que a vegades hi ha gent que s'ho pren com una experiència de me'n vaig a reflexionar, llavors es parteix, hi ha dues parts, d'acord? Hi ha unes activitats que es van preparar quan es va obrir el MISC. Si no recordo malament, el vam obrir cap a l'any 2016, on hi ha activitats que ja estan enfocades cap a la pluriconfessionalitat. Jo recordo que quan vaig anar a viure l'experiència el 2018, era molt curiós ser el cambril de Montserrat fent una pregària hinduista allà al mig, perquè també t'ho permet. El fet de tens la proposta catòlica, però després tens la proposta més oberta o d'altres experiències, això per una banda. I per l'altra, el que et permet també és poder viure una experiència Montserrat. De fet, Montserrat és un dels llocs amb més simbologia escolta que podeu veure a Catalunya. De fet, a sobre hi ha una escolta, de fet, a l'altar hi ha una escolta, tenim també una llàntia que té el foc i posa som el foc de no sé què, vull dir, que al final a Montserrat sempre ha anat vinculat i les propostes que nosaltres vam presentar és, en el cas de les noies, poden anar a les Benetes a fer servei, després poden participar, si volen, de les diferents pregàries que fan. Una cosa molt curiosa que és dines amb les Benetes i després tens una conversa amb alguna de les monges per parlar del que et vingui de gust i després tornes a pujar a Montserrat. I en el cas dels homes poden viure la mateixa experiència, però al monestir de dalt. Per tant, és una experiència completa on intentem, no?, ajuntar també el tema del servei escolta amb tot el tema de l'espiritualitat. Jo no us enganyaré, em vaig passar el mes de desembre arrencant herbes amb tot el fred al mig de Montserrat, però era el servei que em van donar les Benetes per fer aquell dia. Per tant, vaig pensar moltes coses en aquell moment a l'ombra patint fred, però són diferents experiències que pots fer, no?, tant a nivell de servei com a nivell d'espiritualitat al Montserrat International Scout Center. Gràcies, Laura. Molt, molt interessant. Perfecte. No sé si Daniela, Marta, voleu afegir alguna explicació més a fons d'alguna de les activitats que tingueu ara mateix en marxa? Daniela? Bueno, la veritat és que així d'entrada em pilles una mica en fred, perdó. però bueno, sí que destaco que l'altre dia, per exemple, estàvem a la reunió d'equip precisament plantejant-nos això de com podem incorporar, no?, la diversitat més enllà del que ja fem, perquè sí que ens hi trobàvem que hi havia alguns projectes que desenvolupem, que hi ha famílies que no s'hi volen vincular perquè no s'hi acaben de sentir còmodes, perquè en certa manera no estem tenint en compte aspectes més culturals i també religiosos que ells tenen molt en compte en el seu dia a dia. Llavors, bueno, aprofitant aquesta diversitat que tenim a l'equip, també de seure'ns i analitzar quina és la necessitat del nostre entorn i com podem apropar-nos a través de les diferents accions que realitzem. Llavors, és un dels reptes que tenim, però que la veritat crec que estem realitzant amb moltes ganes, perquè al final doncs, el que volem és que seguir celebrant i seguim vivint aquesta diversitat i realment poder ser entitats i esplais de tothom, i que tothom s'hi pugui sentir identificat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Daniela, per la reflexió. Hi ha un comentari en el xat que vol preguntar a les entitats de caire religiós si no creieu que amb aquesta obertura es perd una mica part dels objectius religiosos, perquè entenc que molts tutors escullen una entitat o altra segons la seva realitat espiritual i com volen educar els seus fills. Sí, és un tema que alguna vegada ha sortit sobre la taula i que a mi sí que m'han comentat que a vegades, potser, per exemple, la gent de religió musulmana és més còmode portant els infants a una entitat
que saben que treballen en la religió, que no, perquè saben que almenys els valors que viuen, com perquè m'explicava algú, saben que treballen uns valors d'adrena. Jo crec que no és incompatible una cosa amb l'altra, perquè una cosa és treballar la religió com a catequesi, per exemple, o si vas a un centre islàmic de lectura del Corà, i l'altra és treballar en base d'uns valors. I al final els valors molts són compartits entre les diferents religions i les diferents confessions. Per tant, no sé fins a quin punt és incompatible una cosa amb l'altra. Crec que no s'acaben perdent. La base no s'acaba perdent en si. I us faig un altre comentari que surt a l'apartat de preguntes. Aquí el que posen el focus en la dificultat que poden tenir els CAPs, no? Els CAPs i monitors dels diferents espais. És a dir, que com és un procés d'acompanyar, que hi ha molta amb aquesta diversitat i aquesta complexitat, que és necessari acompanyar, no? Els CAPs i monitors dels diferents espais, perquè de vegades aquests canvis poden suposar situacions complexes, no? Tot el que són canvis i evolucions i anar cap a, diguéssim, a les estructures institucionals pot suposar algunes incidències, no? I la importància d'acompanyar els CAPs i els monitors des de les entitats de federació com són les vostres. Entenc que l'interès de treballar-ho de forma conjunta també facilita, no?, aquests processos. Sí, jo crec que aquí sí que és bastant important parlar sobre l'escola de formació. És a dir, nosaltres el que ens fa l'escola de formació és donar una formació mínima als CAPs, també dins de l'anàlisi que feia el Miquel Àngel, de bona part de la gent encastada estava formada. Per tant, nosaltres a l'escola de formació sí que hi ha punts d'espiritualitat i de confessionalitat. Al mateix temps, igual que a MISEC, vam fer una trobada de CAPs al maig i hi va haver un tema que parlàvem d'espiritualitat i la dinàmica, i el que sortia d'aquesta dinàmica és necessitem més recursos, però és innegable, i també per les preguntes que van sortint, que els nostres agrupaments ja són diversos. És a dir, aquesta diversitat ja la tenim i ara mateix el que estem fent és gestionar aquesta diversitat. I aquesta diversitat pot ser tant confessional d'això, però també, i vull recalcar-ho, amb tota la part d'ateus, agnòstics, etc., perquè també existeix i també hi hem de treballar. I a vegades el que ens trobem és que ens centrem molt en les confessionalitats més massives, que se senten molt còmodes, i comparteixo amb el que deia l'Anna, a nivell de valors, perquè al cap i a la fi els valors escoltes i guies són els valors universals que, depenent de com els treballem, seran més amb un punt de vista laic i es treballaran escoltes catalans. Si són més, no?, de caràcter pluriconfessional, doncs els treballarem a MEC, si tot tira endavant, i que al cap i a la fi nosaltres el que volem és dinamitzar i també dir que som un moviment mundial i que l'escoltisme i el guiatge hi ha 6 països que es treballen amb altres confessionalitats i que funciona perfectament, i que nosaltres el que volem fer és enriquir aquesta societat per viure el moment que vivim i no amb una societat al marge, perquè entenem que no és el que toca actualment. Ara hi ha 2 preguntes i amb això acabaríem ja la taula, que parlen més de, per una banda, i aquesta l'adreçaria més a les entitats de tradició laica, si treballeu o col·laboreu amb altres entitats confessionals, aquesta seria una pregunta, i després a totes 4, i decidim ara mateix qui pot contestar, si treballeu de continguts, de forma de continguts, la realitat de les confessions religioses més minoritàries, de cara a treballar-ho amb els infants dintre dels vostres centres. Us contesteu, si de cas, primer la primera pregunta, la de si teniu relació amb entitats confessionals. Marta, Daniela? Sí, jo ara hi pensava, i a nivell associatiu gran, ara mateix no em ve res al cap, Sí que és veritat que moltes vegades aquesta feina la fem més a nivell de territori, no?, d'agrupament, i pot ser que algun agrupament hagi fet alguna feina amb una entitat, però a nivell associatiu no. Daniela? Bueno, sí que és veritat que
En el nostre cas, bueno, també com comentava la Marta, a nivell de federació, doncs no hi ha un aprovament tan clar, però sí que és veritat que a nivell dels esplais, de les entitats que estan en els diferents territoris, doncs al final hi ha una vinculació amb els diferents agents que intervenen, no? I també bueno, hi ha el cas de l'esplai en el que hi ha hagut aquest apropament cap a la mezquita, que tradicionalment era qui feia les classes àrab i com a través d'aquest treball conjunt també doncs, finalment es decideixen que es puguin traspassar part d'aquestes sessions o part d'aquestes classes i donar-li un altre contingut, donar-li una volta més palpable amb el que hi ha a la realitat dels infants i portar-lo cap a l'esplai. També sí que és veritat que en tant que altres entitats d'altres confessionalitats també treballem, doncs, per exemple, per organitzar una recollida d'aliments per l'Església Evangèlica i, a més, no tant per al tema de la confessionalitat de la que siguin, sinó pels valors que puguin promoure en tant que hi ha molts aspectes que potser els compartim, no? A nivells més de solidaritat, de fer barri, de fer comunitat i en aquest sentit doncs, sí que hi ha diferents col·laboracions que es realitzen al llarg de tot el curs i de les activitats que realitzem. Aprofito també per incorporar una darrera pregunta així, ara sí, que plantegen el dubte de per què hi ha poca presència de persones d'altres confessions en els equips com a monitors i directors. Per què penseu que passa això? Per què potser les entitats de lleure no incorporen aquesta diversitat a les estructures de les vostres entitats? És una cosa que hem parlat, i de fet de la Conselleria d'Inclusió del Moviment n'estem parlant ara, perquè és veritat, jo una verbalitat del Consell de Direcció, hi ha una persona només que sigui migrant dels 18 que som, com pot ser que això no representa la realitat social dels nostres territoris, no? Jo ho relaciono potser amb la resta de cultures, les cultures migrants o més minoritàries a Catalunya no tenen la cultura d'esplai, potser per això no hi participen. Això potser és un dels possibles motius, perquè de fet, si ens fixem a Barcelona a la ciutat, a nivell territorial, o sigui, a nivell de barris, els centres i caus estan, no estan molt a la zona del Raval, per exemple, o aquelles zones on hi ha gent migrada. Això per un costat. I l'altre potser és el tema del temps. De falta del temps, perquè hi ha altres prioritats, desconec, eh? Realment, però això és que ens hem donat compte que passa i que volem revertir-ho. Nosaltres, en el mateix sentit, l'anàlisi és compartit. De fet, una de les línies no només és amb diversitat religiosa, de fet, una de les línies que tenim al programa en curs és com la diversitat que tenim als agrupaments. Sí que entenem que és una tasca, però al mateix temps, i aquí és on començo un debat, bueno, una reflexió dins d'un debat, que és, va sortir una pel·lícula que es deia El Cau, que parlava sobre l'experiència d'un noi d'origen migrant a Salt i com s'havia anat com havia anat coneixent el cau. I això la porta que es coneix a partir dels centres de joves. I jo crec que aquesta dinàmica cada vegada és més canviant i que sí que hi ha realitats d'agrupaments que sí que hi ha a la zona, però òbviament la tradició que tenim escolta i guia, malauradament encara és, li queda molt camí per fer per treballar aquesta diversitat que tant ens agrada dir, però que costa molt a l'hora de fer i al mateix temps la diversitat religiosa ens pot ajudar a que aquesta cohesió que parlàvem al principi de país podem tenir. Marta, vols afegir alguna qüestió? No, és que estic totalment d'acord amb el que han dit elles dues. Al final, no és representatiu, no? Qui estem a l'entitat o ocupant càrrecs dins de l'associació amb la realitat que hi ha. Perfecte. Doncs, escolteu, moltíssimes gràcies a totes quatre per la vostra intervenció. Gràcies també a totes les persones que han fet aportacions. Ara ja per temps hem de donar pas a la següent taula,
però torno a recordar-vos que estem oberts a que ens feu arribar els vostres comentaris i les vostres experiències aquí com a persones assistents i a persones d'altres entitats, que ens interessarà molt conèixer les vostres experiències i els vostres reptes en aquesta temàtica. Ara, després d'aquesta taula on hem donat veu a les diferents entitats federatives vinculades al món del lleure, ara volem donar pas ja a la segona taula d'experiències. Ara, aquesta vegada, serà a partir de les experiències de les pròpies entitats religioses, com diferents entitats religioses, ja veureu que hem intentat també recollir la diversitat present a Catalunya, com incorporen i programen activitat de lleure des de les seves institucions. I per fer-ho, comptem amb la presència. Us torno a donar seguit a totes les persones que intervindran, perquè sí, després serà més fàcil poder passar la paraula. En primer lloc, intervendrà en Jordi Espivives, que és conciliari del Moviment Infantil i Juvenil d'Acció Catòlica. Seguidament, comptem amb nosaltres amb Rafael Arancón, de l'Església Espanyola Reformada de Reus, anglicana, que ens explicarà el projecte de Reus de Circ Social. Seguidament comptarem amb Francisco José Camacho, de l'Església Adventista del Setè Dia, en representació de Catalunya. A continuació, l'Àngela Cintas Fernández, que és secretària de la Federació Comissió Superior de la Cultura i dels Musulmans Catalans. I finalment, comptarem amb la participació de la Maria Mercader García, responsable de l'àmbit d'identitat i pastoral de la Fundació Pere Tarrés. Doncs, si us sembla, passaria a donar pas a Jordi Espí perquè ens expliqui quina és l'experiència que estan desenvolupant des de la seva entitat vinculada al món del lleure. Quan vulguis, Jordi. Va. En primer lloc, donar les gràcies per haver-nos convidat, perquè el Mijac és un moviment petit en relació a tots els altres realitats que fins ara han sortit. I per tant, valorem molt i agraïm molt que s'hagi tingut en compte. De dir que també ens agrada que ens hagueu convidat com a entitat religiosa, perquè també potser el que ens dona identitat com a moviment és aquest fet, no?, de sentir-nos membres de l'Església Catòlica. Nosaltres estem dins d'una tradició, que és l'Acció Catòlica, que és una tradició ja tradicional en l'Església i que volia fomentar molt la trobada, el diàleg, l'anunci de Jesús en el món. Entenem el diàleg des de l'acceptació i la valoració positiva de la diversitat. I que això porta, dona lloc a dues paraules importants, l'acollida i el respecte, tant de l'animador, nosaltres en diem animadors, perquè l'animador és aquell que acompanya el procés de l'infant, com de l'infant. Ens definim com a moviment educatiu i evangelitzador. Educatiu perquè compartim en tots els moviments previs que han sortit, no?, la voluntat d'educar i de fer créixer l'infant en aquells valors que fan que la societat sigui millor. I ens definim com a evangelitzadors perquè per nosaltres és essencial donar a conèixer la persona i el missatge de Jesucrist. Per tant, no és tant una oferta d'una espiritualitat, sinó sobretot del coneixement i l'estimació d'una persona. I també entenem que el Mijac, el petit grup d'infants, el centre en el que estan, és una petita comunitat cristiana. Es poden fer créixer i fer aquesta experiència que vam fer els primers cristians de sentir-se sobretot estimats. Perquè per nosaltres el que hauria de definir la religió no és tant sobretot un credo, una doctrina, una estructura, sinó una experiència amorosa. Per nosaltres la fe és una experiència amorosa. I per tant, evangelitzar no vol dir fer que un nen no batejat es bategi o un nen que no ha fet la comunió la faci.
sinó per nosaltres evangelitzar vol dir que un nen se senti estimat i se senti acompanyat i se senti acollit en tota la realitat. I que aquest amor nosaltres el relacionem i el referim a Jesucrist. En el Mijac hi ha una sèrie de conviccions que ens aglutinen. Som un moviment, he dit petit, però bueno, està a Catalunya, a diversos llocs, a Barcelona, a Lleida, a Girona. I en aquests llocs mirem també de fer una coordinació dels infants. Per nosaltres, les conviccions, és la primera, l'infant és protagonista del seu procés i volem que sigui protagonista del seu moviment. De fet, l'infant participa de moltes decisions del que ells fan i l'animador no és qui proposa, sinó qui acompanya. Entenem l'infant com que forma part d'un medi i d'un medi concret, ja sigui un barri treballador, ja sigui un poble, un món més rural, però que el medi és important i la vinculació positiva en aquest medi és important. També afavorim que l'infant tingui i faci petites accions que busquin canviar, no, la seva realitat en el barri, en l'escola, a partir de petites accions, evidentment, molt lligades al món infantil. I també, vinculada a l'Evangeli, el moviment vol fer una opció preferencial pels més pobres. No només pels infants, que poden tenir més limitacions econòmiques. I en això, per exemple, el plantejament que fem d'economia és molt peculiar. Nosaltres no cobrem ni quotes, ni cobrem res. Els infants van fent aportacions a partir del que fan. I també una opció preferencial per estar a les perifèries de les ciutats. Tenim com a mètode propi de revisió de vida, que és un mètode tradicional també de l'acció catòlica, i que és un repte, no?, plantejar aquesta revisió de vida del món infantil. Per tant, vol dir que el mètode del Mijac, tot i que és religiós, no és deductiu. És a dir, no parteix d'una doctrina, no parteix d'uns temes, no parteix d'unes coses que els infants han de creure, sinó que partim del que és de la vida, perquè els infants viuen tal com són, que tinguin una vinculació més gran o més petita amb l'Església. Però el que compta és el que l'infant viu. I a partir del que viu i a partir del que fa, anem revisant i anem parlant. Quines coses positives han hagut en aquesta activitat? Quines coses s'haurien de millorar? I Jesús què ens diria? Per tant, veieu que és establir un diàleg, una comunicació amb l'infant, respectant, acollint, estimant la seva realitat. I, per tant, hi ha un concepte que és important, el procés. Estem en procés. I, per tant, vol dir que l'infant arriba al centre, tal com és ell, i comença un procés. Un procés que ha durat tota la vida, perquè tots estem en procés en aquesta vida. I un procés que dura tota la vida. I, per tant, en aquest procés hi ha els animadors, hi ha el moviment, hi ha els seus companys de centre i hi ha Jesús. Doncs una mica formem part d'aquest procés i ens acompanyem mútuament en aquest procés. Per tant, cal dir que l'objectiu del Mijac no és tant l'adoctrinament, per dir-ho així, ni tan sols és fomentar una vinculació més gran a l'estructura, sinó fomentar un procés, un diàleg, una formació, una revisió constant i, per tant, i sobretot el que deia al començament, no? Una estimació. El que és essencial en una entitat religiosa és que la gent se senti estimada. I en aquest sentit, si un infant se sent estimat, ja donem part bo al procés que pugui fer. I acabo, doncs això, amb una frase que crec que ens defineix una mica el mig. Bueno, i per tant, això dic, i que hi ha una gran diversitat, tant d'animadors com d'infants, en la seva procés religiós, en la seva vivència religiosa, en la seva vinculació amb l'Església. Hi ha una gran diversitat. Des dels que estan més allunyats, però són capaços d'una mica de treballar en la metodologia, fins que els que poden estar més integrats amb estructures parroquials.
però fomentem molt això, el diàleg i l'acollida. També dic que puntualment hem tingut presències d'altres entitats religioses. En el moment hem tingut presència de nens musulmans, com també de nens evangèlics, i bé, des de la lògica que us he dit, sempre hem fet l'esforç i el treball doncs per acollir i acceptar l'infant des de la seva realitat. I bé, i acabo amb un lema que els nens canten, també un petit himne, i una frase diu això: volem un món nou, Jesús ens hi mou. Amb això acabo agraint això, l'acollida que ens heu fet en aquest espai. Moltes gràcies, Jordi, per l'experiència. Ara passo la paraula a en Rafael Arencón, que ens explicarà el projecte de Reus Circ Social. Hola, com esteu tots? Gràcies per aquest temps de reflexionar tots junts. Mireu, nosaltres a la nostra parròquia anglicana de Reus sempre tenim, com tota la resta del protestantisme, una tradició de treballar molt el tema de la inclusió, de l'educació. Les nostres esglésies moltes vegades, quan van sorgir, anaven sempre acompanyades d'una petita escola. I al llarg del temps, aquesta feina d'inclusió l'hem fet amb persones de diferents ètnies, com l'impacte que ha tingut el protestantisme a l'ètnia gitana, amb els migrants, amb persones amb problemes d'addiccions. Llavors, nosaltres, el 2013, vam legalitzar una associació, Grans Projectes Solidaris, que va sorgir d'un petit grup scout també que teníem a la parròquia. I vam decidir fer servir com a eina educativa les arts del circ. Activitats com acrobàcia, malabars, equilibris, amb tres objectius principals, que eren la salut, el progrés personal i el compromís comunitari. Apropant-nos, en aquell moment, en la nostra idea, als joves en general i als nens, i també especialment a joves en situació de risc. Però el 2017, anar caminant, doncs es va fer canviar una mica el pas, perquè van començar a venir a les nostres activitats molts joves migrats sols, joves que han arribat a Catalunya sense família, sense documents, i amb aquesta presència de joves migrats sols, doncs no vam poder mirar cap a un altre costat i ens vam implicar molt en l'acompanyament d'aquest col·lectiu. En aquell moment el problema bàsicament era d'allotjament i problemes legals, de documentació i així. Anant el temps, aquesta situació ha canviat perquè ara ja podem treballar. Abans era molt difícil i la feina que teníem que fer en aquest acompanyament era una feina sense un horitzó concret perquè no podien acabar d'integrar-se del tot per motius legals aquí a casa nostra. Però ara els joves ja poden treballar. Llavors, en tot aquest procés, què hem estat fent amb ells? Doncs, com es deia, buscar formes d'allotjament, ajudar-los legalment, i ara hem ficat en marxa una cooperativa per fer una food truck de venda de tacos francesos al carrer per ajudar-los també en el seu procés d'inserció laboral, perquè creien que els valors del cooperativisme, democràcia, sentit de comunitat, de participació, eren molt adients per ajudar a l'educació del col·lectiu. Quina seria la nostra singularitat en aquesta feina que hem estat fent d'acompanyament i quina seria la vinculació amb el tema del diàleg interreligiós? Bueno, nosaltres, quan ens arriben els nois a fer activitats, si són menors, no viuen als nostres pisos, però si són més grans, doncs quan passen de 18 anys sí que participen de moltes més activitats i se crea un ambient molt més de família. I amb aquest tema de fer un ambient molt més de família i d'un vincle molt estret, precisament perquè ells tenen la família fora i aquí no tenen aquestes relacions, doncs nosaltres ens hem anat acompanyant i adaptant als ritmes de la seva pròpia vivència quotidiana, que moltes vegades està marcada també pel fet religiós i de la seva espiritualitat. El gruix dels nois que ens han arribat venen del nord d'Àfrica i són nois que tenen confessió religiosa musulmana. Llavors, nosaltres amb ells, ara quasi podria dir que som ja dependents també d'ells, perquè
ells són els que han agafat el lideratge del projecte. Hi ha molta tradició en aquest tema de l'acrobàcia, de tot això al Marroc. També per una vinculació religiosa. Els rerefons de les cofradies sufís al sud del Marroc tenen aquesta activitat d'acrobàcia i així com una peculiaritat d'alguna d'elles. I això s'ha estès després per tot el país. Llavors, quan ells van arribar aquí i vam establir aquest vincle, vam recuperar també una tradició de cultura popular a la nostra ciutat que s'havia perdut, que es deia Muchiganga. I vam, amb ells, ells van fer la seva aportació, ells ara ensenyen als altres nens, després parlarà algú de la Fundació Pere Tarrés i nosaltres tenim una bona relació amb ells perquè estem fent circ amb els nois migrats sols ja com a professors a barris diferents de Reus ensenyant i fent classes. Hem col·laborat a la parròquia de Santa Anna a Barcelona portant la Muchiganga a les seves activitats i desfilant al carrer, a l'Hospital de Campanya, a la Catedral Anglicana, amb molta naturalitat, vivint la espiritualitat diversa amb molta naturalitat. Si és el Ramadan, doncs nosaltres, com us deia, ens adaptem als seus horaris i si estem amb ells, doncs sopem a l'hora que sopa tothom i no mengem quan no menja ningú. I si tenim que anar a la platja quan el Ramadan era l'estiu, doncs anem a la platja a la nit perquè durant el dia no se pot anar. I hem fet també un moment al mes per obrir els textos sagrats seguint un pla que té la Universitat de Cambridge que es diu Scriptural Reasoning perquè tothom pugui dir la seva després d'un sopar i tindre un temps de diàleg sobre algun tema i tothom poder parlar. Tot això en realitat ens ha canviat molt a tots, la nostra pròpia dimensió espiritual, la nostra forma d'entendre el món i les relacions de diàleg interreligiós i també ens ha canviat molt la nostra perspectiva sobre com és l'acollida a Catalunya d'aquests nois. No podem desenvolupar avui aquest tema perquè són 5 minuts i ja quasi me'ls he menjat tots, però tenim les nostres idees també sobre com fer una aproximació a aquesta realitat des d'un punt de vista que no sigui tan paternalista o de tanta por, també moltes vegades por interessada. No? Com us dic, no ho podem desenvolupar, però ho anem treballant amb els nois amb la seva pròpia aportació, ajudant-los a formar una visió crítica de la realitat i que sentin que són no solament acollits, sinó que les seves idees, el seu punt de vista, són valuosos per nosaltres. Moltíssimes gràcies, Rafa, per la teva explicació. A continuació, passo la paraula a Francisco José Camacho, de l'Església Adventista del Setè Dia. Hola, bon dia. Me sumo a l'agraïment d'aquesta invitació. Vull tractar de fer-ho en català, però acabo d'arribar. Si me passo al castellà, disculpeu-me. Bon, l'Església Adventista té una formació de hace unos años, disculpar, lo hago mejor en castellano. Como trobis més còmoda. Gracias. La próxima yo creo que ya estaré curtido. Bueno, tiene una formación, una experiencia en la transmisión de valores y de nuestra fe a través del espacio de los niños, del tiempo libre, de actividades de tiempo libre, como una de las herramientas más adecuadas que hemos encontrado para a enseñarles a estar y a ser, más que rellenarles espacios de tiempo con actividades, sino enseñarles a estar como personas y como individuos comprometidos con la sociedad. Si bien es cierto que trabajamos mucho más el área de los scouts, por así decirlo, me sumo mucho a la idea que estaban comentando los compañeros anteriormente. Nuestra gran actividad casi siempre se hace en el tiempo libre, se hace en los espacios naturales. Creemos que este es el segundo libro a través del cual pues, Dios se conecta con el hombre. Le enseñamos respeto, transmisión y una mayordomía por algo que Dios ha puesto en nuestras manos como es esta naturaleza. Pero más allá de eso, tenemos la particularidad que la Iglesia Adventista aquí en Cataluña, la mayoría de la membresía que tenemos actualmente,
es de otras latitudes latinoamericanas, la mayoría de ellos, y en su formación de origen igualmente está esta transmisión de valores a través de conseguir insignias, de conseguir grados que de alguna manera acreditan para ellos un crecimiento espiritual, ¿no? Más allá de solamente un atesoramiento de información o conocimiento, es un crecimiento personal que acredita para ellos de forma visible que están creciendo en Cristo. No tenemos todavía no hemos tenido la posibilidad de trabajar con otras entidades en este área del Yeura, y creo que es muy particular el hecho de que quizás las religiones somos celosas de nuestra fe, pero estoy muy feliz de escuchar esta apertura que están compartiendo mis compañeros, y espero que nuestra iglesia se pueda sumar también a ese proyecto de apertura. No tengamos el miedo quizás a perder identidad en ningún momento, porque si bien es cierto que las particularidades que tenemos de creencia cada uno de nosotros, pues finalmente parece que nos configuran por lo que somos, pero evidentemente en la transmisión de valores y en la transmisión de respeto, de la cooperación, de la cohesión, pues creo que estamos todos en la misma línea. Una de las formas de trabajo que tiene la Iglesia precisamente es trabajar la solidaridad a través de actividades hacia personas con necesidades, ¿no? Visitar hospitales, residencias de ancianos. De hecho, tenemos un colegio, una residencia que trabaja mucho también ese área, ya no solamente desde el ámbito eclesiástico, sino también desde el ámbito educativo. Y tratamos de generar coherencia, diálogo con las personas, acompañamiento. Nunca es simplemente, como decía el compañero de antes, no es la transmisión de la fe, sino simplemente la transmisión de Cristo, ¿no? Ese acompañamiento, esa espontaneidad que tiene que haber a la hora de compartir las cosas buenas de este mundo que son inherentes a todos los seres humanos, ¿no? Para nosotros la experiencia de la espiritualidad es precisamente eso, es la fe, es una experiencia más que un atesoramiento de conocimiento, y creemos que debe haber intencionalidad también en aquellas actividades que hacemos con nuestros niños. Básicamente trabajamos dos áreas, dos líneas, una que trabaja los exploradores, que es lo más parecido a los scouts que quizás hay aquí en Cataluña, y la otra línea trabaja el SPLAI, que es un poquito más en relación al Yeura, más en la forma de trabajo del catalana, ¿no? Con la transmisión de valores a través de eso, de espacios de tiempo libre donde podemos transmitir valores, principios, casi de manera natural, ¿no? En ellos. La colaboración que requiere estas dos actividades, evidentemente lo hacemos a través de monitores de tiempo libre, que muchos de ellos están formados por la Escuela del Peratarrés, directores de tiempo libre igualmente, que los capacita igual para sus actividades en el campo, campamentos, vigilias, excursiones y cosas parecidas, a través de las cuales pues les enseñan orientación, nudos, primeros auxilios y cosas parecidas a esta. Básicamente tenemos 24 iglesias en Cataluña. Esas 24 iglesias tienen sus diferentes clubs de exploradores, así es como se llama en la Iglesia Adventista. Y esos clubs lo que hacen es, pues, no solamente atender a los niños de nuestra propia iglesia, sino también abrirlos a la comunidad, al barrio. También es cierto que no tenemos mucha integración de otras confesiones por la particularidad de ser una iglesia protestante. Evidentemente no tenemos esa facilidad, pero sí tenemos personas de diferentes culturas y etnias que trabajan con nosotros, y la diversidad cultural es realmente lo que enriquece el trabajo que hacemos en nuestras iglesias, que pueden tener entre 20 y 21 nacionalidades conviviendo juntos y compartiendo espacios comunes, vivencias y experiencias comunes. Así que me ha gustado mucho escucharos y,
y termino aquí. Gracias. Muchas gracias a Francisco por compartir la experiencia de la Iglesia Adventista. Paso la paraula a l'Àngela, Cintas Fernández, la secretària de la Federació de la Comissió Superior de la Cultura i dels Musulmans Catalans. Quan vulguis, Àngela. Hola, bon dia. Jo aniré una mica a sac perquè m'he fet el discurs, l'explicació de la meva experiència, de la nostra experiència, en els 5 minuts que tenim, però bueno, ho intentaré. Pot ser que hagi acotat molt, però igualment agrair que ens heu convidat i començo a presentar a la federació que va ser creada el 2014 per unir esforços de les entitats federades, entre elles Amics i la Convivència, que són les més properes, però que són Badalona, Santa Coloma, i també hi ha altres entitats a Barcelona i a l'entorn de la ciutat. Con esa intenció de cooperar i aconseguir els objectius bàsics de cohesió social a través del coneixement de l'Islam en la comunitat catalana o marroquí, que és el col·lectiu majoritari en aquest entorn, així com el diàleg interreligiós i el respecte a la diversitat religiosa. Formem part de la taula de diàleg interreligiós de Badalona. És important tenir això en compte perquè estem vinculats amb moltes altres religions o no creences, també. La intenció és treballar per la millora de les entitats i sus components, perquè així transmiten a les persones receptores de manera assertiva, utilitzant la pedagogia i el gaudir en el temps lliure, entre altres herramientes. Jo també, com el Francisco, me vaig del català al castellà, però per això som bilingües. Bueno, me passo directament a explicar les experiències que estem tenint o que portem a terme de fa molt temps, no? Dins del projecte Menors, Equilibri i Empoderament, Àrab, Esport i Més, exposaré 3 experiències diferents. Una és el taller d'àrab per a infants nascut al país o que hagin arribat en edat primerenca d'orígens materns àrabs. Però també hi ha nens i nenes que són d'origen espanyol, català, que tenen intens interès en la llengua, religió i cultura àrab. És una minoria, però hi són. Fent 2 sessions a la setmana, tallers estan impartits per voluntaris en coneixement i formació adient i actualment participen en diferents torns i nivells, aproximadament uns 450 infants. Una altra activitat o experiència molt exitosa és l'activitat esportiva de futbol sala. Aquesta activitat física és molt integradora, ja que els grups estan formats per menors catalans de diversos orígens, independentment que facin altra activitat o no en les entitats federades. Majoritàriament són d'origen matern marroquí, però hi ha sikh, gitanos, etc. I això és molt enriquidor. Es treballa la disciplina al respecte a la diferència de creències o religions, la cohesió i ajuda mútua. És una activitat que té molt d'èxit, com he dit abans, malgrat la mancança de recursos, ja que reflecteix el sentit de pertenència per part de tots els infants que participen. A la vegada, té una gran satisfacció pel treball en equip, on totes i tots, n'hi ha nenes, se senten guanyadores. Es fa 2 dies a la setmana, participant en competicions esportives al llarg de la temporada escolar en el Consell Esportiu del Barcelonès Nord. I són molt guanyadors. M'han dit que ho digui. I a la tercera activitat o experiència la van nomenar Gaudirteca, perquè són tallers lúdics i diversos. Se van alternant un dia a la setmana i són tallers per gaudir fent artesania creativa i recreativa en el sentit de gaudir en l'esbarjo, com en el fet de reutilitzar i reciclar. Una altra activitat és jocs de grup
treballant les habilitats i destreses individuals i col·lectives i la cooperació, sobretot. La tercera seria narració d'històries i contes per desenvolupar l'ingeni, la cohesió. I la quarta, que és molt sol·licitada, podria dir, és el cant i ball. Perquè tot això es fa... Ja he dit que es fa un dia a la setmana de forma alternativa. Després explicaré per què el del cant i el ball és important. És un moment de general d'oci, de trobada i convivència més enllà de les dues activitats anteriors que havia dit de l'esport i l'àrab. Per què és important tot això del cant i el ball? Perquè celebren aniversaris de les entitats, per concluir, en espais públics de la ciutat, com el centre cívic o algun teatre, també fent sortides a la natura i colònies de forma puntual per treballar el respecte al medi ambient, que és una base també de l'entitat. Al participar i fer celebració de fin de curs, durant aquesta experiència de la Gaudirteca, els nens se preparen per oferir al final de l'any mostrar amb el cant i el ball tot l'aprenentatge que s'ha fet des del taller d'àrab o des d'una altra activitat del Gaudirteca, no? I com ha dit alguna persona que ha participat, crec que era d'una entitat cristiana, sempre també fent els iftars, que són la ruptura del dejuni, que és molt interessant perquè està obert a la ciutadania i treballant a la xarxa d'entitats en la que participem normalment. Bueno, crec que ja m'he passat de temps, però per concluir... Moltíssimes gràcies, Àngela, per la teva intervenció i l'explicació de les activitats que desenvolupeu. I ara, ja per finalitzar aquesta taula d'experiències, comptem amb la participació de la Maria Mercader García, responsable de l'àmbit d'identitat i pastoral de la Fundació Pere Terres. Hola, molt bon dia. Moltes gràcies per poder participar en aquesta oportunitat. És molt, molt enriquidor escoltar-vos a tots i totes i agrair tota la logística, Rosa Maria, que hi ha aquí darrere. Vaig a compartir una breu presentació a la Fundació i bueno, també saludar els ponents, el Joan Andreu Rocha, que ja ens coneixem, i el Miquel Assombra, felicitar-lo també i el seu equip per tota la recerca que han fet. Llavors, bé, la Fundació Pere Terres, he anat veient que hi ha molts de vosaltres doncs, la coneixeu o us sona, que ja està bé, però també a l'hora d'intentar identificar què és el que treballem a nivell de l'àmbit pastoral, doncs, com que és una entitat que ha crescut molt en els últims anys i que té moltes seccions, com a mínim està bé potser tenir una fotografia general del que fem. Bé, primer només per aquells doncs, que no ens coneixeu, la Fundació Pere Terres és una entitat de l'Església i que hi ha una trajectòria de més de 60 anys dedicada doncs, a la promoció de l'educació en el temps lliure i del voluntariat i a la intervenció social des d'una perspectiva doncs, fonamentada en el missatge de l'Evangeli i oberta al món. Una mica perquè veieu el volum doncs, també de gent, no? de treballadors, això són dades extretes de la memòria d'aquest últim any, el 2021, doncs, cap a 6.000 treballadors, sobretot el tema del voluntariat, doncs, que és una peça clau doncs, per tots els monitors i monitores dels centres d'esplai, que abans l'Anna Grau doncs, també ja ho ha explicat. I no només això, també, sinó doncs, als centres cívics, a la xarxa de centres socioeducatius i persones doncs, vinculades també a la fundació que fan que tot això pugui tirar endavant. És important doncs, tenir una mica clara doncs, les diferents seccions de la fundació no? per entendre que doncs, molta gent ens coneix potser pels centres d'esplai, però també doncs, és molt important les altres seccions que també donen sentit a la Fundació, la xarxa de centres socioeducatius, el servei de colònies de vacances, els projectes educatius i socials, la formació, consultoria i estudis i la Facultat d'Educació Social i Treball Social. Llavors, jo formo part doncs, de l'àrea d'identitat i pastoral i en aquest sentit tenim el pla pastoral de la Fundació que es defineix a través d'aquestes dimensions i és un pla transversal, és a dir, per totes les seccions de la Fundació i, per tant, doncs és important
que hi hagi aquesta identitat i aquests objectius siguin presents en totes les seccions, no? Des d'una banda més dels valors i el tarannà de la Fundació, aprofundir doncs, també amb el llegat de Pere Tarrés, amb el que era la seva vivència doncs, de la fe i de la societat, la part d'interioritat doncs, i espiritualitat, on aquí podeu comprovar que es remarca, no? Aquesta part de la gestió i la diversitat cultural i religiosa doncs, que s'intenta treballar doncs, a través també dels esplais i d'altres seccions de la Fundació, així com doncs, la promoció de la fe cristiana doncs, a través de celebracions i de, sobretot de reforçar aquesta vivència i a través de materials i formacions doncs, que anem garantint per totes les seccions. Així, per anar una mica al gra sobre diverses coses que fem, no? És a dir, pel que fa al moviment, doncs, l'Anna ja ha explicat doncs, que en el pla d'accions hi ha aquesta intencionalitat doncs, ja de treballar el tema del diàleg interreligiós i la meva intenció és fer-vos un breu repàs d'algunes coses que s'han fet en aquest últim any, per exemple, doncs, de cara a la interreligiositat i també doncs, a projecte ja de treballar l'espiritualitat. En aquest sentit, la Fundació doncs, promou aquests espais de silenci en les seves diferents edificis. És un espai obert, és a dir, on tothom es pot sentir acollit per intentar doncs, treballar la interioritat, ja sigui doncs, és una identitat cristiana, però no només, no? Sinó oberta doncs, al final a l'espiritualitat de que cadascú se senti més identificat i doncs, poder proporcionar aquest espai també doncs, pels treballadors de la Fundació, creiem que és important. D'altra banda, pel que fa a la xarxa de centres socioeducatius, doncs s'està treballant per fer una formació que es diu doncs, Educar en contextos de diversitat cultural i religiosa, que es durà a terme al febrer i que aquí ens ajuda també la Maria Nadeu, que estava també doncs, en aquest equip de recerca i, per tant, agraïm també molt la seva col·laboració en aquesta formació i es tracta d'intentar doncs, apropar-nos també a la formació dels educadors i els treballadors dels centres socioeducatius, no? Que justament és una realitat molt important dintre de la Fundació i que va néixer també derivat de la necessitat dels esplais de detectar que hi havia certes necessitats, no? En infants i joves que no es podien abarcar només amb un dissabte o amb unes colònies, no? Sinó que era una cosa que calia doncs, posar-hi feina durant la setmana i, per tant, els educadors i els treballadors socials fan una gran tasca en aquest sentit en centres doncs, arreu del país i els centres doncs, propis de la Fundació que els tenim en llocs com el Raval, no? Com el Poble Sec, Poble Nou, no? que realment on es veu que hi ha una gran diversitat cultural i religiosa i, per tant, creiem que és molt oportú doncs, formar els treballadors i intentar, doncs, a partir d'aquí també, la idea de passar una enquesta en els treballadors també per veure la seva sensibilitat religiosa, com podem obrir o crear xarxes en el barri doncs, per treballar amb altres entitats religioses. És tot un projecte doncs, que s'està intentant dur a terme en aquest sentit. D'altra banda, doncs, pel que fa a la Facultat de Treball i Educació Social, a l'àrea d'espiritualitat de la facultat, també treballem doncs, en coordinació per oferir doncs, als estudiants espais on poder parlar, no?, sobre temes d'espiritualitat, de religió, i vam passar una enquesta justament en els estudiants per veure també una mica la diversitat que hi ha dintre de la facultat i una mica les seves motivacions, no?, i allò que tenien ganes de fer, de parlar també en relació a com això afecta a la seva vocació, no?, o a la seva feina, que estan estudiant com a treballadors socials, com això doncs, pot ser d'utilitat en la seva formació i sobretot tenint en compte la dimensió espiritual de la persona doncs, a l'hora d'acompanyar-la. No? I aquí hi ha alguns exemples de coses que havíem fet doncs, l'any passat, algunes xerrades, també vam fer una visita al Migrastudium i aquest any doncs, hem continuat, per exemple, anant a la nit de les religions i també aquest viatge TZ que abans comentava l'Anna es va fer conjuntament amb el MESEC i amb alguns alumnes de la facultat. Això és tot. He anat bastant ràpid perquè també hi havia el temps molt d'això, però si ara tenim oportunitat de parlar una mica més, doncs estaré encantada. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Maria. I em sumo a l'agraïment de totes les persones que heu presentat la vostra experiència en aquesta taula.
Hi ha hagut algun comentari relacionat amb agraint la diversitat, no?, d'experiències i plantejament des de les entitats i tot el vostre interès i participació en afavorir, no?, una cohesió social i també un compromís amb l'entorn on treballeu. No sé si algú de vosaltres vol fer algun comentari suplementari a lo que heu sentit dels vostres companys amb la presentació de les experiències, perquè ara mateix sí que no tenim una altra pregunta específica per vosaltres. Aprofito també per dir-vos que tota la informació d'aquestes pràctiques està en la documentació que us vam fer arribar, que podeu consultar i que després s'ampliarà amb totes les presentacions que hem pogut gaudir durant tota la jornada. No, solament animar a tothom a continuar en aquest camí, perquè jo crec que la forma de ser nosaltres mateixos també és obrir-nos a l'altre per conèixer-nos, no? I mirar-nos en el mirall de la resta de persones i fent camí junts. Així que endavant tothom. Moltes gràcies, Rafa. Sí, jo també voldria afegir que justament doncs aquest tipus de taules rodones no serveixen per conèixer-nos i per establir lligams i fer xarxa, no? I en aquest sentit trobo que és molt interessant conèixer què és el que fan les altres entitats i fins i tot que d'aquí potser em pot sortir alguna col·laboració o una relació que sigui enriquidora. Jo, si em permeteu, volia fer una petita aclaració o intervenció en quant al moment que s'ha preguntat per què no s'incorporen persones d'altres confessions a la direcció de les quatre entitats que han intervingut al principi, i algú ha respost. La gent migrada, utilitzant a la gent migrada com a diversitat religiosa. I volia afegir que som molta gent no migrada que tenim diversitat religiosa. No, no todos los musulmans son marroquins, ni todos los marroquins son musulmans. Solo això. Per una mica, malgrat siguin minoria també, hi som. Gràcies, Àngela, també per aquesta aportació i puntualització. De fet, la diversitat religiosa i el fet religiós, sabeu totes les persones que hi esteu vinculades, que és molt divers i molt complex dintre de les pròpies confessions religioses i també doncs pels orígens de les persones que la professen. Està clar que hi ha moltíssima, moltíssima diversitat. Penso que arriba el moment també de fer un agraïment i un tancament de la jornada. Agraeixo en nom de la Direcció General de Fets Religiosos tot l'esforç de totes les entitats que han participat a la jornada. Sé que us hem demanat que expliquéssiu les vostres experiències de forma molt concreta i molt ràpida. Jo ho he fet molt bé. Ens interessava poder donar veu al màxim d'entitats perquè precisament un dels objectius que comentava ara la Maria, no? Aquestes jornades que realitzem, el que volem és que siguin un punt de trobada i un inici a futures col·laboracions i a fer xarxa entre totes les entitats que hi participeu, però també en relació amb les administracions, com moltes de les persones que assistien a la jornada són personal que treballa a les diferents administracions catalanes i que també estan interessades en establir aquests vincles, i també amb el món de l'acadèmia, com hem dit al principi. Ens interessa combinar la teoria per la recerca, per l'aplicació, perquè, de fet, tot això amb una voluntat de millorar la gestió de la diversitat religiosa i de garantir el dret a la llibertat religiosa a Catalunya. A efectes pràctics, recordar-vos, us farem arribar l'enllaç amb la gravació de la jornada, us farem arribar també els materials complementaris i, com sempre, restem oberts a les vostres aportacions i comentaris. Us farem arribar també una enquesta de valoració que, com sempre, em toca dir-vos que ens va molt i molt bé que l'empleneu per anar millorant mica en mica aquestes activitats que realitzem. I res més, desitjar-vos que continueu fent tan bona tasca com la que ens heu explicat i esperem retrobar-nos amb altres activitats
o moments, i si no, a la propera jornada Rèlic de l'any vinent. Moltes gràcies a tothom i bon dia.